aquesta entitat, com en els serveis municipals d'intermediació en deutes d'habitatge. La coordinadora també s'ha compromès a fer un seguiment de les mocions aprovades per sancionar les entitats que tinguin immobles buits. Atès que aquesta coordinadora pot ser una eina útil per moure el parc d'habitatges buits de la vila, atès a la voluntat per part de l'Ajuntament de Molins de Rei de sancionar en darrer terme les entitats financeres amb habitatges desocupats, segons moció aprovada el 30 de gener de 2014, així com la d'elaborar un reglament sancionador per l'efecte, i atès a la voluntat de la coordinadora contra els desnonaments d'aconseguir sumar la resta de municipis del Baix Llobregat, el grup municipal d'Esquerra proposa al ple l'adopció dels següents acords. En primer lloc, acordar la incorporació de l'Ajuntament a aquesta coordinadora contra els desnonaments. En segon lloc, comunicar aquest acord a la part de Molins de Rei. I en tercer lloc, i últim, fer públics aquests acords, com sempre a través dels diferents mitjans de comunicació municipals de titularitat pública, el Molins de Rei i el Butlletí del Balcó de la Vila. Doncs també agrair, això sí que m'ho he oblidat, com que hem anat ràpid, agrair la presència, com molt bé s'ha dit abans, de representants de la part per aquesta moció, i s'obriria el torn d'intervencions. Si ningú diu res, anem a la paraula a José García, en nom de Ciutadans. Bona nit. Ciutadans, el que voldríem de estar a favor d'aquesta moció totalment. El que voldríem és la creació d'un espai de participació on s'incloguin partits polítics, tècnics, agents socials, amb l'objectiu d'aturar el màxim de desnonaments possibles. Tot i així, cal fer també polítiques actives. Cal verificar ordenances fiscals, gravant els comunitaris en l'habitatge buit. I amb, o amb segones vivendes desocupades. L'Ajuntament també ha de fer una funció social actuant de mitjancer entre els propietaris d'aquests habitatges i la ciutadania. També cal actuar amb la fermesa i a través d'una fiscalització més agressiva amb els bancs. A causa de la crisi han adquirit un nombre important d'habitatges procedents d'impagaments, per exemple el Sareb, Bandolent, i cal realitzar un cens dels habitatges buits a Molins de Rei, que sé que s'està fent, però continuar, l'Ajuntament també hauria d'actuar de mitjancer entre les entitats bancàries i la ciutadania, sempre amb una funció social. Vale, demano la paraula al Pere García, en nom de l'Iniciativa per Molins de Rei. Sí, bona nit a tothom. Des de l'Iniciativa per Molins de Rei Més, naturalment que votarem a favor d'aquesta moció, com així hem fet sempre, que es tractava de millorar qualsevol aspecte que tingui a veure amb el dret a l'habitatge contra els abusos cometos per les entitats financeres. Ho hem fet, a més, perquè la plataforma d'advocats per la hipoteca de Molins de Rei hi ha donat suport. I tant de Molins de Rei com la Baix Nord han impulsat aquesta coordinadora que ens consta de moment l'únic ajuntament que l'ha fet establir mesures efectives ha estat el d'Esparreguera com la regidora, on la regidoria de la responsabilitat és un company d'Iniciativa. Volem aprofitar aquesta intervenció per posar sobre la taula dos aspectes que ens agradaria que el govern municipal tingués molt en compte. Que presentés a la resta de formacions polítiques i també a la plataforma de Faltats per la Hipoteca de Molins de Rei els resultats i les informacions de manera transparent i simultània a la que té el propi govern municipal en relació a l'estudi d'habitatge buit de la vila. En tots els seus aspectes, infrahabitatge, habitatge en mans d'entitats bancàries, és l'única manera de conèixer i saber si es porten a terme les mesures aprovades per aquest ple municipal en altres ocasions. Si no, es queden en paraules o votacions que no tenen traducció directa ni en fets com ara sancions ni en altres possibles tipus de mesures aprovades. Que s'aprofiti el canvi de regidoria per millorar les relacions i col·laboracions eficients entre tots els serveis municipals, com ara l'oficina d'habitatge o serveis socials, amb la part de Molins de Rei. Actualment ja tenim en plena operativitat les mesures de la ILP contra el desnonament i la pobresa energètica, que es va aprovar amb l'ajut de molts molinencs i moltes molinenques. Ara coneixem les condicions i les seves efectivitats i cal no fer-ne demora, perquè ha estat una feina dura i constant de molta gent des de les bases que no podem deixar passar. Per tant, un cop més, l'enhorabona per la bona feina feta a la PA de Molins de Rei
celeritat i transparència en tots els temes d'habitatge i compliment de les mocions antigues per part de l'equip de govern i iniciativa per moments de rei més, pren el compromís, un cop més, d'estar al costat de totes les propostes que facin justícia i facilitin la vida digna de molta gent. Gràcies, Pere. També demana la paraula la senyora Anna Roca, en nom de Molins Camina. Hola, bona tarda a tothom. Bueno, nosaltres, òbviament, també votarem a favor d'aquesta proposta, d'aquesta moció. Només dos apunts. Per una banda, una mica d'estranyesa pel fet que l'equip de govern no tingués cap notícia de l'existència d'aquesta coordinadora, que és d'Ajuntaments del Baix Llobregat. I també bueno, als companys d'Esquerra, ara que tenen aquesta relació de germanor amb Convergència al Parlament, doncs animar-los a que facin tot el possible per aprovar definitivament la llei contra els desnonaments al Parlament de Catalunya. Gràcies, Anna. Ara la paraula el senyor Roger Castillo, en nom de la CUP. Sí, nosaltres a aquesta moció hi donarem suport. Evidentment és una moció que s'emmarca en la feina que s'està fent en habitatge en aquesta vila. Aquesta feina treballant tots els grups polítics que tenim intenció de fer-ho a la taula local d'habitatge, amb els agents socials, amb aquests espais doncs, que tenim per treballar l'habitatge a la nostra vila, en l'àmbit, doncs, podríem dir, institucional, però també, evidentment, lligat al carrer, amb la gent que, doncs, que està intentant des de fa anys aturar tots aquests desnonaments als carrers, que són, a la pràctica, els únics agents que ho han aconseguit, en definitiva, la majoria de municipis del nostre país fins ara. És cert, doncs, que en els darrers temps, en aquests darrers potser un any i mig, dos, hi ha hagut un cert canvi de mentalitat per part de partits polítics que durant els primers anys de la crisi doncs, feien ulls clucs a les demandes i al patiment de moltíssima gent i que ara doncs, comencen a veure doncs, que és una realitat a la qual li han de donar una resposta urgent i això doncs, també ens permet doncs, veure que hi ha mesures sobre la taula que s'han d'executar. A la taula local d'habitatge, abans de les eleccions, el mes de març, abril, ja vam tenir doncs, alguns debats amb la PA mateix, doncs, que avui la tenim aquí al ple, però també amb altres col·lectius, en què s'havia parlat doncs, de fer uns materials, de fer també unes xerrades entre la PA, entre Creu Roja, entre Càritas, doncs, per intentar donar a conèixer diferents vies de resposta més enllà del propi Ajuntament i de serveis socials doncs, a problemàtiques d'habitatge. Aquests materials, aquestes xerrades encara estan a dia d'avui doncs, pendents d'executar. Sabem doncs, que no només depèn de l'Ajuntament, però sí que agrairíem que l'Ajuntament fes un seguiment doncs, el més fidedigne possible, perquè sí que hi ha col·lectius que ja han fet la seva feina i al final el que no podem anar fent és que vagin passant setmanes i mesos amb aquest tema doncs, que realment és força urgent. Pel que fa a la moció en qüestió, nosaltres des de la CUP pensem que coordinar esforços entre municipis òbviament és una bona idea, sí que doncs, pensem que independentment de que es coordinin esforços el que cal és exercir voluntat política i per tant el que demanem a l'Ajuntament de Molins de Rei, en concret al govern de la sociovergència que tenim actualment en majoria absoluta, és que executi tots els acords previstos al Pla Local d'Habitatge, que ja era prou ambiciós en aquest aspecte, i que també executi tots els acords que s'han anat prenent a la sala de plens, alguns dels quals encara estan pendents d'executar i que ja s'haurien d'haver aplicat des de fa no setmanes, no mesos, sinó ja fa alguns anys. Gràcies, Roger. Demanar la paraula al senyor Pep Puiggarich, que parlarà també com a regidor d'habitatge. Hola, bona tarda a tothom. Que vagi per endavant, que nosaltres també, òbviament, votarem a favor de la moció, perquè, òbviament, creiem que amb aquest tema no s'ha de donar cap pas enrere, però no deixa de ser una mica sorprenent les declaracions de diversos companys d'aquí, de diversos grups municipals. Aprofito que a l'última taula d'habitatge que es va fer al mes de juliol, que un dels temes que va sortir era segurament que no es feia prou publicitat de la taula, doncs aprofito per fer-la perquè hi ha algun grup municipal que encara no s'ha enterat que existeix, tot i que va estar convidat a participar-hi. A partir d'aquí, també se'ns tracta de... Bueno, o sigui, diversos temes. La primera de totes, la participació ciutadana, que avui està a sobre la taula de la política d'avui en dia, precisament a Molins de Rei, que tenim una taula local de l'habitatge on no només estan representats els partits polítics, sinó que també hi ha entitats com la PA, hi ha entitats veïnals, Creu Roja, Càritas i algunes altres. Doncs jo me la crec i penso que és un bon lloc precisament per discutir tota aquesta mena d'emocions i totes les menes d'accions que hi han. Jo ho vaig dir en l'última que vam fer, però
bueno, el govern se'ns critica quan passem pel ple primer, abans coses i després quan tenim menys de participació doncs no es fan amb aquest ordre, doncs aquí veiem un exemple de que quan interessa l'ordre s'intercanvia. Un altre tema, des d'Iniciativa ens demana tota la informació. Jo crec que a l'última taula, precisament vam explicar a l'últim minut que el dia abans la informació fresca no podia ser-ho més. O sigui, l'últim teníem tota la informació, vam dir els números de pisos buits que teníem en aquell moment a falta de l'estudi del camp, de l'estudi de camp que s'estava fent. O sigui, jo crec que més informació i més transparència, és que no ens inventem números o no els podrem donar. Després també anem buscant més punts crítics amb la moció, que no és qüestió de criticar-la, eh? Jo he intentat parlar amb els companys d'Esquerra simplement per portar-la, fer un pas previ i portar-la a la taula. I, escolta, si a la taula decidíem que era bo pel municipi, doncs portar-la al ple, però bueno, o sigui, no hi ha hagut manera en aquest sentit, simplement perquè la moció diu coses que no calen fer. Jo desconec una mica la realitat d'aquests municipis del Baix Llobregat Nord, o sigui, desconec, no sé si és exactament la de Molins sí que desconec, i donaré una dada. I no és de triomfalisme ni de res, cada un que l'interpreti com vulgui, però en els últims 4 anys a Molins de Rei no hi ha hagut cap desnonament. Jo desconec aquests ajuntaments que han fundat aquest grup, si allà tenen una realitat diferent. La realitat de Molins és que no n'hi ha cap. La relació amb els bancs és una relació, bueno, els estem apretant, anem tenint reunions, intentem que també siguin una via d'entrada per intentar solucionar tots aquests menes de problemes que tots volem evitar. I després també parla d'elaborar un reglament sancionador. Al mes d'agost a tots els membres de la taula d'habitatge se'ls va enviar un correu, perquè nosaltres anem avançant i anem fent feina al mes de juliol i al mes d'agost, i en mitjans de mes d'agost vam enviar un correu electrònic a tots els membres de la taula explicant que amb el camí de sancionar els pisos buits que estiguin a Molins de Rei no cal elaborar un reglament sancionador, simplement hi ha una llei i l'hem d'aplicar i hem de fer totes les mesures per aplicar aquesta llei. O sigui que per això, al final, tots aquests arguments ens donen peu a, òbviament, que no ens volem quedar al marge perquè entenem que volem sumar, però també ens hauria agradat aquí pues, aquest punt de participació que a vegades es demana, a vegades també un se n'ha de fer bandera i se l'ha de creure. Gràcies, Pep. I tindria una altra vegada la paraula la senyora Sílvia Guillén per tancar el punt. Bé, donar les gràcies a tots els grups municipals que donen suport a la moció. Explicar que nosaltres la taula de l'habitatge evidentment ens la creiem com ningú, i per això hi estem representats, i per això farem propostes, evidentment. I crec que la millor mostra per la taula d'habitatge de que ens ho creiem és que l'Ajuntament vagi de la mà i demostri amb aquesta moció, doncs, que tots hi estem treballant per lo mateix, i fer-ho de forma institucional. Els grups de l'oposició tenim diferents àmbits per actuar, un d'ells és el ple municipal, i per això presentem una moció i per això presentarem propostes a la taula d'habitatge, i per això presentarem propostes perquè es tinguin en compte els pressupostos d'aquest any relacionades en matèria d'habitatge. Per tant, la via crec que és el de menys. A nosaltres ens sembla participativa perquè és una acció que ha de fer l'Ajuntament, de sumar-se a altres ajuntaments per fer accions conjuntes. Per tant, crec que són els grups municipals els que han de decidir si ens ajuntem o no, i donar compte, evidentment, a la taula d'habitatge. Crec que és una cosa més institucional que no pas d'acció de carrer, i per això crec que és important portar-ho a través d'un ple, perquè quedi reflectit que tots, com sembla que queda demostrat, estem d'acord. I res més, gràcies a la plataforma Afectats per la Hipoteca per donar suport a aquesta moció, i animar el grup municipal que no conegui la realitat d'aquests pobles, doncs, a fer-ho. Nosaltres, evidentment, abans de preparar aquesta moció hem parlat amb alguns ajuntaments, perquè abans de presentar una moció t'has d'informar, igual que quan l'has de defensar doncs també t'has d'informar, i la realitat, encara que tinguin un nombre d'habitants molt inferior al nostre, la realitat és molt semblant, no tant en el tema dels desnonaments, sinó pel que fa al tractar amb les entitats financeres. Tots ens trobem amb la mateixa situació. Entitats financeres que, malgrat ser culpables en molts casos d'aquests desnonaments, doncs tanca les portes als ajuntaments i es
neguen a parlar, ni volen contestar cartes, ni trobades, ni de més. Des de l'Ajuntament s'està treballant, des de la regidoria d'habitatge concretament, per seure amb una sèrie d'entitats financeres i poder parlar amb elles sobre quina és la situació i quin és el dictamen que va decidir el ple municipal pel que fa als pisos buits, pel fet de poder fins i tot sancionar-los com a últim pas en cas de que no els posessin en el parc d'habitatges, i crec que la nostra experiència pot ser positiva per a aquests municipis, igual que l'experiència que estan tenint altres municipis també pot ser positiva per nosaltres. L'Ajuntament de Terrassa ens ha ajudat a saber si aquest reglament sancionador era el que necessitàvem o no, doncs nosaltres també podem ajudar, i ells també, i crec que a nivell comarcal pot ser una cosa positiva per tots, no tant com a Ajuntament, sinó per la gent que efectivament necessita un lloc on viure. Gràcies, Sílvia, i passaríem a la votació. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? No n'hi ha cap. Queda aprovat per unanimitat. I encara que no sigueu promotors estrictament de la moció, si ho aprofiten que esteu aquí, si voleu comentar alguna cosa respecte a la moció, sí? Doncs el Ramon demana la paraula. Perdó, bueno, a vegades, com és costum, si algun grup interessat, sempre donem la paraula just després de la votació, en aquest cas no hi ha la PA, els hem donat la paraula. Ramon? Bueno, en principi donem les gràcies pel suport aquest que estem veient últimament, però de totes formes nosaltres recolzarem tot el que sigui anar contra els bancs, perquè és una forma d'accelerar el procés aquí a Molins de Rei, perquè ja, com sempre hem dit, anem tard. És una manera també d'intentar accelerar. I llavors dir una altra cosa, que si hi ha partits polítics que encara no saben que hi ha una taula d'habitatge, doncs que se'ls informin una mica millor, o que quan entrin ho preguntin i que s'agreguin, que estem disposats a parlar amb tots els partits polítics. Nosaltres estem disposats a parlar amb tots, però que si hi ha algú que no ho sàpiga, doncs els informeu bé el dia que es fa això i que vingui i s'assegui allà i ho sabrà, que hi ha un lloc on hi som tots. Perfecte, Ramon. En tot cas, jo crec que has explicat prou, però la taula d'habitatge és una taula que es va crear en aquest ple, que està vinculada al Consell de Seguiment de la Crisi, on participem totes les entitats de la vila relacionades amb l'àmbit de l'habitatge, que estan, i també amb, com pot ser Càritas, Creu Roja o la pròpia PA, i tots els grups polítics, i que es reuneix regularment, i parlem d'alguna manera totes aquestes problemàtiques. Per tant, com molt bé, a part de publicitat que deia abans el Pep, l'hem tornat a fer, i en tot cas és veritat que és una cosa que hi participem tots. Gràcies, i continuem ara amb l'ordre del dia establert, que és el punt 3, que és una declaració institucional, que és com vam quedar a tots els grups polítics que tractaríem aquesta qüestió, diguéssim, malauradament d'actualitat, però sobretot de molta humanitat i del qual tots hem de treballar el màxim possible, que és la declaració institucional de suport a l'acollida de la població refugiada víctima de conflictes armats a la Mediterrània, i té la paraula per llegir la declaració institucional la Jessica Revestido com a regidora de cooperació. Estem repartint, en principi sí, tots tenim còpia, però per si acaso estem repartint l'última còpia. Faig un incís, a les 3 i alguna cosa he enviat l'últim, que m'havia descuidat jo d'afegir el que es va acordar portaveus, que era incloure la partida econòmica. Per la resta està tot igual. Bé, bon vespre a tothom. Ens veiem en un d'aquests punts que mai ens agrada provar els plens, però que com a representants municipals hem de fer. Davant de la crisi humanitària que s'està vivint a Europa, sense precedents, que està fent evident que la Unió Europea dona l'esquena tant al conflicte que causa la mobilització de persones buscant refugi com a l'acollida i tractament dels propis refugiats i refugiades, les institucions municipals hem de posar-nos a disposició de la coordinació del procés d'acollida i també reclamar la solució del conflicte a la Guerra Civil a Síria i d'altres conflictes internacionals. Molins de Rei som ciutat d'acollida. Participem amb el fons, en els grups de treball, i posarem a disposició del fons i la coordinació de l'acollida els recursos dels que el municipi disposi per a aquestes persones i aquest problema. Ara presentem el text fet pel Fons Català
de Cooperació al Desenvolupament i Entitats Municipalistes, que aquest text és basat en el manifest de la plataforma Stop Mare Mortum, que enfoca les seves activitats en aturar les morts al mar Mediterrani. Bé, a indicació de la pròpia plataforma i d'alguns grups polítics de l'Ajuntament, hem afegit els tres punts que feien aquest test més compromès per la problemàtica. No sé si voleu que passi a llegir-la. Sí? D'acord. Bé, passo a llegir-la. Declaració institucional de l'Ajuntament de Molins de Rei de suport a l'acollida de població refugiada víctima dels conflictes armats a la Mediterrània. El món local català manifesta la seva preocupació per la crisi humanitària en matèria de refugi que està tenint lloc a la Mediterrània, arran de la Guerra Civil a Síria i d'altres conflictes internacionals. Segons dades d'ACNUR, aproximadament 322.000 persones han creuat la Mediterrània durant el 2015, la majoria com a refugiades, fugint de la violència i la persecució, de les quals almenys la meitat provenen de Síria. A més, es compta que 2.750 persones han desaparegut o mort en els primers 8 mesos de l'any i es preveu que el nombre d'arribades continuï augmentant en els propers 2 mesos. El Fons Català de Cooperació al Desenvolupament és una organització formada per ens locals que destinen una part del seu pressupost a finançar accions de cooperació al desenvolupament i de solidaritat amb els pobles dels països més desfavorits i actua com a instrument de coordinació dels esforços dels ajuntaments catalans en els casos d'actuacions en situació d'emergència i especialment en la postemergència i reconstrucció. L'any 2013, el Fons Català va obrir una campanya d'emergència per donar suport a la població arran de la Guerra Civil a Síria, en la qual ha continuat treballant des de llavors, amb el suport dels municipis catalans. Davant de la situació actual i atès que la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea en el seu article 1 determina que la dignitat humana és inviolable i ha de ser respectada i protegida, atès que la Declaració Universal dels Drets Humans reconeix en l'article 14 que en cas de persecució tota persona té dret a cercar asil i a gaudir-ne a qualsevol país, atès que la Convenció de Ginebra de 1951 i el Protocol sobre l'Estatut del Refugiat del 1967, tots dos signats i ratificats per l'Estat espanyol, preveuen que cal facilitar l'Estatut de Refugiat i garantir els drets que aquest Estatut preveu, atès que pel principi de subsidiarietat tot el que pugui fer-se en una administració propera a la ciutadania no cal que es faci en una de rang superior, atès que del 2013 al 2014 a Catalunya van passar de 484 a 786 peticions d'asil i només 28 places d'acollida, atès que els municipis catalans s'han caracteritzat per respondre solidàriament a l'arribada de persones refugiades de conflictes com el dels Balcans i que compten amb un teixit associatiu vinculat a la pau, als drets humans i al desenvolupament, atesa la demanda de la societat civil catalana als respectius municipis perquè donin resposta a la situació de refugiats, per tot això, des de l'Ajuntament de Molins de Rei es proposa l'adopció dels següents acords. Primer, instar el govern espanyol a demanar una major dotació de recursos a la Unió Europea per a suport jurídic, assistència, acollida i integració social, i demanar també que s'estableixin mecanismes perquè es transfereixin a les administracions municipals per a la seva gestió descentralitzada. Augmentar el nombre de places d'asil, així com la dotació pressupostària per millorar la qualitat en les diferents fases de l'atenció a aquest col·lectiu. Incrementar de 6 mesos a un mínim de 24 mesos el període d'acollida de les persones sol·licitants d'asil, en funció de la vulnerabilitat de cada persona. Treballar per ampliar el concepte de refugiada a tota persona que es vegi obligada a abandonar els seus països per motius econòmics. Donar suport als països d'asil, normalment empobrits, on es concentren el 85% de les persones refugiades del món, a través de la cooperació al desenvolupament o l'ajuda humanitària directa o indirecta, garantint els drets de totes les persones. Segon, instar el govern de la Generalitat de Catalunya a
actualitzar la dotació pressupostària del Pla de Protecció Internacional a Catalunya, PPIC, aprovat el 28 de gener del 2014, adequant-la a la situació actual, assegurar-ne el seu desplegament, territorialitzar els serveis d'atenció a les persones demandant d'asil i, en paral·lel, formar i o especialitzar aquelles persones dels municipis que s'hauran de fer càrrec del suport i atenció a les persones sol·licitants, donar suport als municipis acollidors i facilitar-ne la coordinació, donar suport als països d'asil normalment empobrits on es concentren el 85% de les persones refugiades del món a través de la cooperació al desenvolupament o l'ajuda humanitària directa o indirecta, garantint els drets de totes les persones. Tercer, aportar 3.000 euros a la campanya de suport a la població afectada per la Guerra Civil a Síria, projecte 2579, iniciada al 2013. Quart, facilitar l'empadronament de totes les persones que declarin viure al municipi i, conseqüentment, garantir-ne l'accés als serveis bàsics. Cinquè, elaborar en el cas que no n'hi hagi o revisar, actualitzar els plans d'acollida municipals o comarcals, per incorporar-hi l'asil. Sisè, donar suport i col·laborar amb les entitats catalanes que treballen en l'acollida i servei a les persones sol·licitants d'asil. Setè, definir quin suport, servei i infraestructura pot oferir el municipi per acollir les persones sol·licitants. Vuitè, treballar en la sensibilització de la població del municipi sobre la realitat de les persones refugiades i la dinamització de la xarxa local solidària. Nové, endegar i garantir polítiques municipals de cooperació per al desenvolupament amb vocació transformadora. Desè, oferir al municipi com a territori d'acollida. Onzè, sumar-se a les línies de treball identificades i consensuades a la reunió en matèria de refugi celebrada el passat 4 de setembre de 2015 a la seu del Fons Català amb la participació de més d'una vuitantena d'ajuntament. Aquestes són assistència a les rutes de fugida, suport als municipis de la ruta, planificació i gestió de l'acollida i acollida a Catalunya. 12. Coordinar i concentrar els esforços del món local davant la situació d'emergència actual a través del Fons Català, en col·laboració amb les entitats municipalistes, per tal de tenir una veu conjunta que interlocuti amb la Generalitat de Catalunya i el Govern de l'Estat espanyol. I 13. Fer arribar aquest acord al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, a la Federació de Municipis de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis, a la plataforma Stop Mare Mortum, a la Generalitat de Catalunya i al Govern de l'Estat espanyol. Bé, aquest és el manifest institucional. Molts dels punts ja s'estan duent a terme, com la xarxa solidària, tenint nosaltres el Consell Consultiu de Molins de Rei Solidària i la sensibilització i del problema. Si voleu, ara us passo el torn a vosaltres. Gràcies. Molt bé, s'acabaria la presentació i s'obriria el torn de... És una classe institucional, s'obriria el torn d'intervencions com sempre, en principi fem una, que és el que seria. Sí que m'ha fet una apreciació la secretària, que és com que hi ha una sèrie d'acords entre els quals hi ha diguéssim, aprovació d'una despesa econòmica, sí que després haurem d'igualment fer la votació. En tot cas, fem una classe institucional i al final fem la votació formal perquè els acords puguin entrar en vigor. Pues sobre el torn d'intervencions, demanar la paraula a Naró, que en nom de Molins Camina. Bueno, jo volia donar les gràcies a l'equip de govern en primer lloc per deixar la informativa que aquesta declaració o moció fos oberta i poder presentar esmenes, donar-li les gràcies a la Mireia per la seva feina amb aquest tema. Recordar a la gent que el dilluns n'hi ha una reunió a les 8 de la tarda a la plaça de la Creu, precisament per tractar per tota la gent que vulgui participar-hi d'aquest tema. Estic molt contenta que la declaració reculli el punt de treballar per ampliar el concepte de refugiat a tota persona que es vegi obligada a abandonar el seu país per motius econòmics, perquè amplia el concepte de refugiat als immigrants. És fonamental que això ho tinguem en compte des de l'Ajuntament, des de les institucions, i que des d'aquí, que és on nosaltres podem treballar, ho fem. I realment facilitem l'empadronament i donem acollida a tota la gent que ve per motius
de violència, ja sigui per una guerra, per una situació política o per una violència financera. Gràcies, Anna. Alguna altra intervenció? El Pere García, en nom d'Iniciativa de Monterrey. I bon vespre una altra vegada. En recordar que la ciutadania, de manera lliure, sense institucionalitzar, ja ha pres la paraula, ja ha pres accions, dies enrere la plaça de la Creu. Després, la coordinació municipal a través de Molins de Rei Solidària és el que donarà sentit als passos a fer, però que cal esperonar els molinencs i molinenques a seguir endavant amb iniciatives ciutadanes de plataformes com aquesta per donar suport a les persones que arribaran a casa nostra. És un tema complex. El govern central no ens ho posa gens fàcil, tot i que hauria de ser de sentir-se molt corresponsable de la guerra per l'armament que any rere any es ven des de l'estat espanyol a països en conflicte. Des de Molins de Rei, des de l'Iniciativa per Molins de Rei Més, col·laborarem amb tota l'ajut humanitari i social, tot el que puguem, i encoratgem a la ciutadania a participar de la plataforma per aquest motiu el proper dia 5 d'octubre a la plaça de la Creu. Gràcies, Pere. Va a parlar el senyor Francisco García, en nom de Ciutadans. Sí, hola. Ciutadans Molins votarem a favor perquè creiem que per sobre de les ideologies estan els drets humans. Gràcies. Una altra intervenció. Doncs si no és així, sí, el Roger Cassi, en nom de la CUP. Sí, sobre aquesta declaració institucional, evidentment, hi mostrem el nostre suport, ja vam quedar així doncs, a portaveus que seria declaració i si s'ha de votar. El vot, evidentment, serà favorable. A Molins de Rei doncs, hem tingut aquestes darreres setmanes doncs, un treball, diríem, força extens al voltant d'aquest tema. Primer amb notes de premsa, després doncs, amb treball amb el conjunt de forces polítiques, també doncs, part de la població s'ha organitzat doncs, al llarg d'aquests dies doncs, per intentar donar una resposta popular autoorganitzada doncs, per donar una resposta que també tots els veïns i veïnes de Molins de Rei, els vilatans, doncs, vegin doncs, que és una resposta que cal donar entre tots i totes, no només des d'una part institucional. Això, evidentment, des de la CUP doncs, hi donem tot el suport possible. Per tant, aquesta crida que estem fent diversos grups a participar el dilluns, dia 5 d'octubre, ens hi sumem i demanem a tothom doncs, que hi vagi amb intenció de treballar-hi, de portar idees, d'intentar doncs, ser el màxim propositiu i també d'escoltar tècnicament doncs, com funciona tot això, perquè de vegades doncs, cadascú doncs, pot tenir molt bona voluntat, però també hi ha uns elements tècnics que s'han de poder complir per ser executius i per poder donar una resposta factible a tot aquest conflicte. Nosaltres sobre aquest tema, agafant també unes paraules que deia l'Anna abans, estem molt satisfets doncs, que s'hagin pogut incloure aquests apunts doncs, que la plataforma Stop Mare Mortum havia aportat, perquè per nosaltres és absolutament clau que un manifest doncs, que també el Fons Català de Cooperació i les entitats municipalistes han agafat com a propi no es deslueixi o no es desvirtuï en la forma doncs, que s'ha fet en altres municipis, que ha estat doncs, treure punts essencials com aquest de l'empadronament o com aquest de considerar a les persones migrants també doncs, com a persones doncs, que pateixen aquest tipus de situacions. La reflexió que volem fer a nivell ideològic és que evidentment tenim una situació a nivell de món occidental que arrela també al voltant del Mediterrani, en què ara tenim una situació de guerra a Síria, una situació doncs, que es va agreujant dia a dia, encara que els mitjans tendeixin a parlar-ne una miqueta menys també dia a dia. Aquesta situació de guerra provoca unes situacions de misèria, de pobresa a moltes persones que han de marxar del seu país doncs, per poder continuar doncs, tirant endavant les seves vides i que, per tant, com a responsabilitat de governs occidentals, que també ens pertoca en el cas de Catalunya envers a Síria, els hem de donar una resposta que la Unió Europea, doncs, com a ENS, doncs, que habitualment hauria d'estar amatent aquest tipus de casos perquè són una causa directa del conflicte, doncs està donant una resposta absolutament deplorable. Això ho estem veient des de fa setmanes i ho estem veient de forma agreujada amb el nombre de refugiats que s'està parlant doncs, que pot acollir cada país de la Unió Europea en relació a les xifres que s'estan movent en aquest conflicte, que són doncs, de centenars de milers de persones i que seran de milions de persones doncs, a mesura doncs, que passin aquestes properes setmanes, aquests propers mesos i el conflicte no s'hi doni una resposta doncs, evidentment pacífica i raonada. Nosaltres, en funció d'aquesta idea, també volem afegir un concepte. Hi ha molts altres països arreu del món que passen doncs, a situacions a la seva població doncs, de pobresa, de misèria, arrel del capitalisme, que al final és l'arrel de tot conflicte i que porta doncs, a que les persones pateixin les mateixes situacions, potser no amb una bomba a casa seva, però sí amb impossibilitat de menjar o de tirar endavant i, per tant, amb una situació en què necessiten sortir de casa seva per tirar endavant les seves vides. I està bé que aquesta moció recolzi
reculli aquesta idea de Mediterrània, doncs, com un espai on intentar donar una resposta col·lectiva, no només a la gent doncs, que surt d'una guerra, sinó també a la gent que surt d'una situació absolutament injusta i que, recordem, no són només els governs d'allà, no és només la gent d'allà la que és responsable d'aquesta situació, al contrari, i tenim molt a dir des d'aquí també països com Espanya, en què la relació de venda armamentística doncs, està més que comprovada doncs, que forma part d'uns dels responsables directes d'aquesta situació. També volíem afegir que avui aprovem aquesta moció i que hi donem suport no vol dir doncs, que no ens oblidem que hi ha responsabilitats polítiques també a casa nostra pel que fa a l'arrel dels conflictes. Cal recordar doncs, que hi ha doncs, partits polítics de casa nostra que el que fan, evidentment, és donar una resposta quan apareix un conflicte mediàtic, per tant, intenten doncs, poder ser els primers a donar una resposta des de municipis, que evidentment hi ha gent doncs, i molta militància de base de molts partits diferents, d'ideologies doncs, diverses, doncs, que intenten ser doncs, el màxim de bones persones en aquest concepte doncs, que a vegades fem servir una mica la babalà, intenten donar resposta sempre. Però també hem de reconèixer que hi ha uns partits polítics que tenen uns interessos polítics que determinats que a vegades els porten a fer unes votacions, per exemple al Parlament de Catalunya o a l'Estat, que van en contra absolutament de donar respostes a aquest tipus de conflictes. És que, és més, no hi donen resposta, sinó que més aviat els agreugen. El juliol de 2014, el Parlament de Catalunya, això fa tot just un any i pocs mesos, doncs es va proposar una moció per part del grup d'Iniciativa i Esquerra Unida i Alternativa, que va tenir el suport d'Esquerra i de la CUP, que entre moltes qüestions que plantejava, doncs demanava reconèixer drets d'autodeterminació del poble palestí curt i el dret dels saharauis a celebrar un referèndum vinculant. Una situació que algú pot pensar que té a veure amb aquesta moció que estem parlant avui, però cal recordar, si voleu el cas més directe, que el poble curt està sent bombardejat per l'estat turc, un estat turc que està en converses directes amb la Unió Europea i que per tant és responsable directe d'aquesta doncs, bona relació d'intentar doncs, aturar el conflicte i el que està fent és bombardejar la gent que està aturant doncs, el terror de l'ISIS al territori. Tenim una situació de passa una cosa, allò de les pedres que es van movent i tot va rodolant, tot això té conseqüències, tota causa té conseqüència, per tant una votació en un Parlament de Catalunya quan hi ha partits polítics que neguen el dret d'autodeterminació del poble curt o del palestí o del dret d'autodeterminació dels saharauis, en aquest cas també per fer un referèndum, també estan provocant que en el territori hi hagi doncs, alguna part de conflictes que no es puguin resoldre perquè se'ls està negant el dret a decidir de la pròpia població. I té gràcia que un d'aquests partits polítics es digui Convergència i Unió, en aquell moment encara Convergència i Unió, encara no Convergència Democràtica o Unió Democràtica, o també el Partit Popular. S'ha de donar també compte, jo crec, que el Partit dels Socialistes de Catalunya es va abstenir en el cas del poble curt. I això per nosaltres el que genera són milers d'assassinats, milers de persones desplaçades, milers de persones en motius de pobresa, de misèria, i que no li estem donant resposta quan tenim l'opció de fer-ho encara que sigui a través d'una institució, encara que pensem que això tingui poques conseqüències. Quan ens mullem en el debat polític ho fem també en funció de la resposta humanitària que de debò creiem. En un municipi, evidentment, tothom dona la cara i espero que aquest ajuntament doncs, sigui dels que coordini millor possible doncs, aquesta ajuda doncs, a les persones que arribin al nostre municipi. No dubto que així serà perquè tothom hi posarà el seu granet de sorra, però també hem d'entendre que quan un partit polític té un interès, per exemple, doncs, amb l'estat sionista d'Israel, i nega el dret doncs, al poble palestí a exercir el seu dret de autodeterminació, també està participant, encara que sigui doncs, de forma no directa, per tant d'una forma indirecta en aquest tipus de conflictes, en aquest tipus de situacions, i continuen sent responsables directes del que passa allà. Per tant, demanaríem als grups polítics en qüestió, encara que sigui doncs, des de l'àmbit municipal, que ho elevin a l'àmbit doncs, nacional, que ho elevin als seus companys de partit, que elevin aquesta situació, que entenguin que la coherència es treballa dia a dia i que, per tant, el que passa als municipis és conseqüència d'allò que passa al Parlament, allò que passa a la Unió Europea, allò que passa a tot arreu del món i que quan tenim una responsabilitat tots plegats l'hem d'assumir. Per no acabar amb aquesta sensació doncs, de crítica absoluta, reiterar que aquesta moció el que aporta és una resposta directa a un cas de conflicte que nosaltres ens hi sumem i que intentarem doncs, arremengar-nos a les mànigues doncs, per donar-hi la resposta també doncs, des de la gent, la militància de la candidatura d'Unitat Popular de Molins de Rei. Molt bé, tindria la paraula, però bueno, en tot cas, aprofitant que també puc demanar-la, i no tenia pensat, però en tot cas també l'origen de vegades dels conflictes és quan hi ha grups polítics que no condemnen la violència i o alguns fins a vegades la justifiquen per arribar, depèn de quins mitjans, perquè justament el que genera més la violència no és una votació en un Parlament, sinó justament defensar-la. En tot cas, segurament hi ha violència a països com Síria per qüestions de falta de democràcia en aquest país i per justament atiar conflictes religiosos que no sempre es fa. Per tant, jo sé convençut que segur que la culpa del conflicte a Síria no és una votació que fes Convergència en el Parlament de Catalunya, com algú se li ha pogut escapar podent aquesta sala de plens que podés anar molt més enllà, i en canvi sí, també s'ha de veure aquells que defensen a vegades
vegades que fins i tot la violència pot servir per defensar idees o valors o religions, en canvi en uns altres que sempre hem defensat la pau com la clau per, i la democràcia com la clau per la resolució dels conflictes, que jo crec que aquí segur que trobaríem unanimitat en aquest aspecte. Per tant, dit això, passaria la paraula a la senyora Jessica Revisto per si vol tancar el punt. Sí, bé, jo vull donar les gràcies a tots els grups representants aquí a l'Ajuntament pel recolzament, que era, bueno, no ha estat una sorpresa. Gràcies per les esmenes. Personalment i al meu grup municipal no li ha costat res d'afegir les propostes o reivindicacions de la plataforma Stop Mare Mortum. I recullo les paraules del Roger i li transmetré als meus dirigents com en altres ocasions amb més o menys fortuna, però alguna mostra, algun gest de cara en aquestes properes votacions. Gràcies. Ai, ens veurem dilluns. Molt bé. Bueno, dit això, com s'ha explicat, la declaració institucional tenia una... Bueno, s'havia estat treballant per tots els grups i, per tant, venia amb, diguéssim, amb unanimitat i teòricament no l'havien de votar, però si veiem que hi ha aquests acords concrets i la despesa econòmica, sí que generarà que haguem de fer la votació sabent que tots ja estem unanimament d'acord. Per tant, vots en contra, no n'hi ha cap. Abstencions, no n'hi ha cap, i per tant queda aprovat per unanimitat. I podríem passar al següent punt, que ja passaria als assumptes dictaminats per les diverses comissions informatives. La primera és la de la Era d'Economia i Serveis Generals, de tots els presents. El punt número 4, que és l'aprovació de les bases dels Premis Clic de Fotografia de la Vila de Molins de Rei, que és un clàssic, per dir-ho d'una manera, d'aquest ple anual, perquè s'han d'aprovar anualment. Són els premis que donem normalment relacionats amb la Fira de Candelera i fem ara, diguéssim, l'aprovació d'aquestes bases per poder tirar endavant. Ho explico jo mateix, perquè depèn de comunicació, que depèn d'alcaldia, vaig ràpid. Les bases... És el mateix de cada any. Com sabeu, és un concurs de fotografia que organitzem amb el Centre Excursionista de Molins de Rei i, bueno, seria les bases que hi ha, amb unes petites modificacions respecte als anys anteriors, que són molt petites, respecte a el que serien la quantitat dels 4 premis que sempre es desenvolupen. L'any passat vam fer una petita modificació intentant fomentar o donant una miqueta més de, diguéssim, de valor econòmic als certàmens que ens interessen més a la vila, que són els de Molins de Rei i el d'Esports, però això va generar que tinguéssim menys presents, bueno, diguéssim, menys arribada de concursants i de fotografies concursants que altres anys, i el que proposem aquest any és tornar a les quanties habituals dels premis que es donaven anteriorment, perquè és el que d'alguna manera el Centre Excursionista de Molins de Rei ha cregut que és més correcte. I per tant la proposta és aprovar les bases dels premis, que l'únic que hi ha respecte al que ja coneixíem d'entre els anteriors és aquesta petita modificació dels premis atorgats. I jo no diria res més en aquesta primera intervenció, no sé que algú tingui algun dubte o vulgui fer algun prec o alguna pregunta. S'obriria el torn d'intervencions. No n'hi ha cap, doncs passaríem a la votació. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? No n'hi ha cap. Per tant, queda aprovat per unanimitat. Passarem al punt número 5, que és un punt que és el de l'establiment de les festes locals per l'any 2016, que aquest punt, el que hem acordat amb totes les forces polítiques, és que es quedés sobre la taula, perquè avui mateix, diguéssim, hem proposat un canvi de data, que hem estat parlant tant amb la Unió Botiguers com amb els venedors del mercat municipal, perquè sembla ser que hi havia un petit problema legal amb la proposta inicial que fèiem, i com que la modificació l'hem fet avui, els grups municipals de majoria ens heu demanat si us ho podíem rumiar i ho portarem al ple del mes que ve. Sembla bé a tots, per tant aquest punt quedaria sobre la taula. I passaríem al punt 6, que és donar compte al ple de l'estat d'execució del pressupost de l'any 2015. Abans no ho he dit, m'he oblidat d'excusar en el regidor Ramon Sánchez, que per motius, diguéssim, de defunció d'un familiar, doncs avui no podrà venir en el ple, i qui es posarà, diguéssim, aquest punt, no sé si també vols fer el 7 també, conjuntament, doncs serà el Miquel Saragossa com a president de DSG. Gràcies, alcalde, bona nit a tots.
Bueno, seré breu, ho vam explicar a la comissió informativa, en tot cas fem punt per punt, no sé si n'hi ha algun dubte, en tot cas ho aclarim. El punt 6 són dos, en realitat dos d'una compte, un que seria el que hi ha a les bases d'execució del pressupost, ja tenen que és explicar quin és l'estat d'execució tant dels ingressos de les despeses, ho vam explicar a les informatives. En aquest sentit, nosaltres considerem que l'estat d'execució, sobretot dels ingressos, que és el que nosaltres agafem més com a referència, és correcte, i en tot cas teniu tota la informació i qualsevol dubte el podem anar aclarint. I l'altre, que és el compliment de la regla de despesa i d'estabilitat pressupostària, en principi tots els informes el que preveuen és que a final d'any complirem aquesta norma. Dir que sí que és veritat que n'hi ha alguna desviació en tot el que és els pendents de cobrament de exercicis anteriors, que ja vam comentar, crec, amb algun regidor de l'oposició. Això és bàsicament un tema d'aplicació informàtica, no és més que, en tot cas, el que podríem fer per aclarir els dubtes ara que ja estem fent el tancament del tercer, fent la projecció, perdó, del tancament del tercer trimestre, que ja hem incorporat una part d'aquests cobraments, doncs ja quedarà una foto més aproximada de què són els pendents de cobrament de exercicis anteriors. I en tot cas, si n'hi ha qualsevol dubte, doncs quedo a resto a la vostra disposició en aquest punt 6. Gràcies, Miquel. Una intervenció, dubte o aclariment, demanada per al senyor Roger Cassi, en nom de la CUP. Sí, només és una petició que fem, que hem fet en altres vegades quan apareix, doncs, el donar compte d'aquest estat d'execució a 30 de juny de 2015, en aquest cas, del pressupost, que és, bé, portem uns anys en què el govern municipal fa una previsió tant de plusvàlua com d'obres, doncs, amb un criteri de prudència que nosaltres hem defensat, doncs, que compartim. Sí que és cert, doncs, que pensem que quan sempre portem ja uns anys arribant a aquesta data, amb aquestes xifres previstes, doncs, en què ja estem gairebé per sobre o per sobre, depèn de l'any, doncs que sí que dona una bossa d'ingressos que el pressupost de 2015, doncs, havia previst amb una xifra i que a finals d'aquest any, quan arribem a 31 de desembre de 2015, serà superior. Només amb aquesta funció entenem que després es pugui generar un romanent de crèdit. Aquest romanent ho hem demanat en altres ocasions i per tant no vindrà de nou en aquest cas el Miquel Zarauza, que de fet és a qui li demanàvem fins ara aquesta petició, doncs, que és que puguem participar també en la distribució d'aquest romanent, en el debat polític d'on van a parar aquest tipus de diners, de la mateixa manera en què participem del debat polític quan estem, doncs, debatent el pressupost, senzillament això. Gràcies, Roger. Vol afegir... Sí, no. Hi ha algun altre en aquest primer torn, alguna altra qüestió? L'Anna Aroca? Perdona, Miquel, que té... Sí, jo no, només aprofitar que el punt parla de pressupostos per recordar-vos que el 15 d'octubre es compleix el termini per presentar al ple els pressupostos de 2016 i encara no sabem res. Gràcies, Anna. Alguna altra qüestió? Ah, doncs Miquel, si vol respondre. Sí, no. És veritat que inclús jo recordo que el debat de l'any passat, el grup d'Esquerra Republicana dir, escolti, comencin ja a pensar en, ara que no m'escolta l'interventor, no m'escolta, amb si hi ha algunes partides que hem de fer correcció. Jo recordo que fa dos anys ja vam fer una certa correcció, això ho vam explicar, vam considerar que l'any passat no tocava, bueno, en l'elaboració i el quadrament d'aquests pressupostos hem pogut veure també que és veritat que l'evolució de les plusvàlues aquest any torna a ser important, però és veritat que hem de veure, com sabeu, doncs, això no és una ciència matemàtica, ara es poden aturar. També és veritat que en la part de la taxa d'obres nosaltres tenim aquesta previsió d'un ingrés, ja ho sabíem i tenim aquesta, ho contemplaven. Les obres poden venir o no venir. En principi, aquí sí que ens agrada aplicar un criteri de prudència, ara sí ja es cobreixen perquè tenim una que era a finals de desembre que la vam incorporar a l'any següent, que es garantia aquests tancaments. Si a més, us recordeu a la discussió que vam fer dels romanents, hi vam participar, és a dir, que vam decidir tots col·lectivament que havia una part dels diners
diners que anaven en algun moment a la paga extra dels treballadors, que és una proposta que vam fer tots els grups municipals, i l'any passat vam destinar una petita quantitat, que és l'única que vam moure, si us en recordeu, per al tema del clavegaram del carrer Verdaguer, que també va ser una cosa que tots teníem bastant clar que havien de fer. Bueno, jo crec que és veritat que en funció de com vagin acabant les liquidacions del 2015, doncs, tindrem o no possibilitats de discutir aquests números, i en l'elaboració del pressupost del 2016, evidentment, també de les previsions d'ingressos. Parlo entenent que el regidor d'Economia i Finances està en aquesta línia. I que el president de l'àrea que ho fem conjuntament. Dit això, bueno, és un donar compte, teòricament hi ha dos torns, i si algú vol afegir alguna altra cosa, no, doncs entenc que el regidor tampoc, i per tant ens donaria sentat del punt 6. Passaríem al punt 7, que farem un altre donar compte, Miquel, que és el de l'informe trimestral sobre el seguiment del pla d'ajust. Bé, aquest és igual la mateixa línia que ja hem fet els que ja portem uns mesos aquí, són aquests informes que periòdicament anaven donant compte. Aquesta vegada li hem fet una petició al Ministeri perquè aquest pla d'ajust, que sabeu que és producte en el seu dia de demanar un crèdit per fer el pagament de proveïdors, nosaltres hem tornat a demanar al Ministeri que, ja que no tenim aquest crèdit viu, que ja l'hem fet diverses vegades però que no el tenim, sinó que el vam fer, si us en recordeu, vam aprovar una modificació i el teníem en una altra entitat, doncs, no continuar donant compte del pla d'ajust. Nosaltres, en aquesta remissió que hem fet en aquest trimestre, li hem demanat al Ministeri, i dependrà del Ministeri si ens dona la raó o no. En aquest sentit, n'hi ha discussions entre la Generalitat, que diu que sí, que ja podríem deixar-ho, l'Estat, que diu que hem de continuar. Bueno, com nosaltres hem de donar a l'Estat aquest donar compte, doncs, ho continuem fent, però sí que és veritat que ja hem fet aquesta demanda. Gràcies, Miquel. S'obriria el torn d'intervenció si algú vol fer algun comentari o alguna qüestió sobre això. No? Doncs ens donaríem per assabentats. Passaríem al punt número 8, que és un altre de donar compte del terminis previstos de pagament de les obligacions en període de mig pagament, corresponent a les dades del segon trimestre del 2015. I torno a tenir la paraula al Miquel. Bé, doncs, igual en aquests números que nosaltres donem, ja sabeu, sempre expliquem que nosaltres estem amb aquests números al llindar del pagament dels 30 dies. És veritat que amb la manera que té el Ministeri de Comptabilitat, nosaltres estem complint en aquests moments el que diu l'Arsal, que estem per sota de 30 dies. De totes maneres, la realitat ens porta a que no estem pagant a 30 dies, insisteixo, jo ho he explicat 20 vegades. El que passa és que moltes vegades la manera d'explicar com es fa el càlcul no és real. N'hi ha algunes factures que sí que efectivament les intentem accelerar. Estem treballant per tornar a escurçar aquest procés. Ens ajudarà també el canvi del nou programa informàtic, ens ajudarà tot a nivell tecnològic, totes les modificacions i aportacions que hem fet, la reducció de determinats fluxos que nosaltres tenim. Bueno, estem en aquesta línia. Cada any hem anat reduint el temps de pagament de les factures. Ara hem incorporat recentment, a les darreres setmanes, en la millora de la tresoreria municipal, hem passat de pagaments de 15 dies a pagaments setmanals. Això significa que estem accelerant aquest tipus de pagament i que fa que anem baixant mica en mica aquests percentatges. Insisteixo que estem dins de la ràtio i que del que ens permet dir que som un ajuntament que paga quan toca, tal com diu l'Arsal. Insisteixo que amb els paràmetres que diu el Ministeri, que no són els 30 dies estrictes, perquè com sabeu n'hi ha aquest marge de 31 dies des que entres la factura, fins que comptabilitza, i bueno, aquestes mitjanes que les màquines i els programes informàtics ens fan treballar. Gràcies, Miquel. S'obriria el torn d'intervenció si hi ha alguna qüestió o dubte sobre aquest tema. No n'hi ha cap, per tant ens donaríem per assabentats. El següent punt és un donar compte d'un decret d'alcaldia en el qual es delega al president d'àrea de CG el pagament de les factures, que és un tema habitual. Pots explicar-ho, Miquel? Bé, bàsicament és, ja ho vam explicar també a la informativa, queda molt malament que ho expliqui jo, és una delegació de l'alcaldia per agilitzar totes les aprovacions de factures d'un import que no superi el 10% dels recursos originaris de l'Ajuntament, i això el que fem bàsicament és que doncs, totes aquestes factures les aprova el regidor que està parlant en aquests moments, doncs, precisament per no tenir, per assegurar-nos que en aquests procediments de pagaments estem
més a, estan més escurçats, per entendre'ns, i no que tenir, com sabeu, el regidor de finances pues, no té plena dedicació, i nosaltres el que vam decidir és que jo, com tenia aquesta plena dedicació, pues, era molt més àgil continuar amb la delegació que ja tenia en el mandat anterior. Correcte. Alguna qüestió sobre això? Doncs no, doncs ens donem per assabentats. Ja canviaríem de comissió informativa, passaríem a la DIPEL amb el punt número 10, que és la ratificació dels nous estatuts del Consorci de Turisme del Baix Llobregat per part de l'Ajuntament de Molins de Rei. Té la paraula la senyora Carme Madurell com a regidora de Turisme. Hola, bona nit. Bé, com vam estar parlant a l'informativa, Molins de Rei està escrita al Consorci de Turisme del Baix Llobregat, juntament amb els altres 29 municipis que conformen la comarca. I bé, bàsicament aquest consorci és una eina per potenciar un sector econòmic com el turisme, que dona força ocupació a Molins de Rei. Potser el tenim una mica doncs, reduït a la fira, encara que estem intentant obrir-nos a altres àmbits, a altres actuacions. Però de totes maneres, el cas que ens ocupa avui és la proposta de modificació dels estatuts d'aquest consorci que ha vingut donada per l'entrada en vigor de la llei 27/2013 del 27 de desembre que se'n diu de la racionalització i sostenibilitat de l'administració local, resumint l'ARSAL. És a dir, que el consorci s'ha hagut d'adaptar a les noves normatives i bàsicament és això el que hem de ratificar avui després de que el Departament de Fira, Consum i Turisme ha informat favorablement d'aquestes modificacions i que es recullen en un informe tècnic, i els ajuntaments sí que el que hem de fer és ratificar aquests estatuts abans de la seva publicació íntegra, i és el que portem avui a ple per votació. Gràcies, Carme. Algun comentari? Demana la paraula al senyor Roger Castillo, en nom de la CUP. Sí, nosaltres anunciem la nostra abstenció en aquest punt dels estatuts del Consorci. Són uns estatuts doncs, que com bé explica el de regidora, ja eren vigents i que els canvis són realment menors per l'aplicació de la llei de l'ARSAL. Però sí que és cert que encara que siguin menors doncs ens porten a un model que com a CUP doncs no hi creiem, no hi compreguem ni considerem que sigui oportú en una institució o en aquest cas en un consorci de turisme en què participen doncs, el propi Consell Comarcal, ajuntaments, la Diputació o aquest tipus d'organismes. Hi ha dos canvis que volíem destacar. Un és doncs, la dificultat de convocar un Consell Plenari. Abans era una quarta part, ara serà un terç dels membres doncs, per fer-ho. Per tant, es dificulta lleugerament doncs, que hi hagi una part d'ajuntaments que es puguin unir doncs, per demanar una reunió d'aquest consorci o del Consell Plenari. Al final és on hauria de recaure doncs, tot el pes decisori polític, així de moment queda recollit pels estatuts, però simultàniament això doncs, també veiem que es dona molt més pes al que és la presidència o al que és la gerència, que al final acaben recollint-se en les mateixes persones. Per tant, amb aquest criteri de treure-li una mica de pes al Consell Plenari i a més de dificultar doncs, la seva convocatòria per part de la gent que ens pot interessar, que pot ser els propis ajuntaments, per demanar doncs, algun cas concret doncs, que veiem que es pugui fer alguna acció en turisme doncs, que pugui ser doncs, beneficiosa pel conjunt de la comarca, doncs per aquests motius doncs, ens abstindrem. Gràcies, Roger. La demana per la senyora Anna Roca, en nom de Molins Camina. Sí, nosaltres votarem en contra, però ho farem una mica de manera simbòlica. En realitat aquesta modificació estatutària ens és una mica indiferent. Considerem que pertany al consorci, ens costa uns 2.000 euros a l'any i estem una mica cansats de partides superflues als pressupostos a les que ningú dedica atenció, que s'accepten per inèrcia i que no tenen utilitat social. Pel que fa a aquest consorci en concret, va ser la mateixa regidora de Turisme la que va dir a l'última informativa que només hi ha un plenari anual al que no hi podem anar perquè coincideix amb Festa Major, la qual cosa és difícil d'entendre. Parleu que la feina més important que fa el consorci per la nostra vila és fer difusió dels nostres esdeveniments, especialment de la Fira de la Candelera. Pensem que potser podem invertir aquests diners de la quota en contractar gent des de l'Ajuntament que faci aquesta feina. Gràcies, Anna. Alguna altra intervenció? El senyor Francisco García, en nom de Ciutadans. Sí, Ciutadans vol eliminar el Consell Comarcal, duplicitat d'administracions, poca efectivitat competencial del Consell Comarcal. La modificació d'estatus del Consorci és a causa d'adaptar-los a la LRSAL. En canvi, l'informe clarament no es compleix en relació a la contractació de personal i en el nombre de membres en els òrgans de govern.
En el pressupost de Molins de Rei hi ha d'haver una partida de transferència de diners de l'Ajuntament al Consorci. Ens agradaria saber quants diners són. Demanen una relació de les activitats realitzades per part del Consell Comarcal a Molins de Rei en relació a aquesta partida. Francisco, alguna altra intervenció? Doncs té la paraula la senyora Carme Madurell per respondre a les diverses intervencions. Hola. Bé, aviam, parlant així en general, a mi em sembla molt bé que invertim en aspectes socials, sabeu, també soc la regidora de serveis socials a part de turisme, però cal dir que el turisme és un dels motors del nostre país i aleshores és una manera d'incentivar. Doncs, he anat a diverses reunions i és veritat, us vaig explicar, que sincerament és com bastant lleig que cada cosa, que informació que us dona, us elegireu com a cosa negativa. És a dir, vaig dir que ens vam excusar realment anar al plenari de turisme, perquè cada any, l'any passat va caure en 29 de setembre, aquest any ha caigut en 28, us he dit que ens passaran l'acte i bé, doncs mira, mala sort, les coses funcionen així, això no vol dir que ho haguem de deixar, però bueno, això tots són punts de vista. I aleshores sí, tal com ha dit l'Anna, que ja ho he investigat, són uns 2.000 euros els que paguem, bé, i aleshores ens donen tota una colla de serveis. Aquest consorci, ja posats a fer, a buscar informació, a part dels 29 municipis que hi estem agregats, també hi ha la Cambra de Comerç, Indústria i Navegació de Barcelona, el Gremi d'Hostaleria de Castelldefels i Baix Llobregat i el Gremi d'Hostaleria i Turisme de Baix Llobregat de Centre Nord. Nosaltres formem part del centre. Aleshores, bé, totes aquestes persones, per lo que normalment sabem, se'ls fa una tasca de difusió. També vaig comentar com a cosa positiva que totes les fires, el CIT que es fa a Barcelona, que és la fira més gran de turisme que es fa a Catalunya, gràcies a aquestes aportacions que fem, i estàvem representats, és veritat, és difícil moltes vegades saber l'impacte directe que ens pot fer, però a més ser-hi que no ser-hi, perquè si no hi fóssim diríem que no hi som, o sigui que hi som i crec que es fa una feina prou bona i prou productiva. I a tu ja no et contesto perquè havia contestat abans l'Anna de lo que gastàvem. Molt bé, s'obriria el segon torn d'intervencions per si hi ha més dubtes o qüestions. Doncs, si no és així, passaríem a la votació d'aquesta ratificació dels nous estatuts del consorci que ja formem part des de fa Consorci de Turisme, que fa molts anys que hi formem part, i la ratificació és per continuar-hi formant part, perquè si no sí que representa que no hi podríem continuar. Vots en contra? De Molins Camina i de Ciutadans. Abstencions de la CUP i vots a favor de la resta de grups, per tant, d'Iniciativa, d'Esquerra, del PSC i de Convergència. I per tant queda ratificat diguéssim, aquesta modificació dels estatuts per part de l'Ajuntament de Molins de Rei. Passarem al punt número 11, que és la fixació dels dos dies festius addicionals als 8 d'obertura autoritzada per tot Catalunya l'any 2016, i ara en tot cas el regidor de Comerç, el senyor Anton Pedrola, explicarà el punt. Bona nit. Passem a la fixació dels dos festius addicionals dels 8 que autoritza l'apertura a Catalunya. Els dos que proposem són el dia 7 de febrer i el dia 21 d'agost, com els dos dies addicionals. El 7 de febrer és perquè és el diumenge de fira i el dia 21 d'agost és un diumenge que no, diguéssim, de tots els diumenges, estan autoritzats tots els diumenges menys el 21, que llavors l'autoritzem nosaltres per reomplir el mes d'agost. És. Bueno, el punt segon és sotmetre la proposta prèviament consultada i acordada al ple, i el punt tercer, traslladar l'acord a la Direcció General de Comerç amb la màxima urgència. Gràcies, Anton. Aquesta seria la proposta de dies festius d'obertura. Hi ha algun dubte, qüestió o comentari? No? Entenc que no vols afegir res més, doncs passaríem a la votació, perquè s'ha de fixar aquests dos dies d'obertura. Vots en contra? No n'hi ha cap. Vots a dir... Abstencions, la CUP, i vots a favor de la resta de grups, i per tant queden aprovats aquests dos dies com a dies festius addicionals als quals el nostre comerç local podrà obrir en cas que ho consideri convenient.
I canviarem d'informativa, passaríem a l'àrea de serveis a les persones, amb el punt número 12, que és l'adhesió a la declaració institucional de les ciutats defensores dels drets humans, i torna a tenir la paraula la senyora Jessica Rivestido com a regidora de cooperació. Sí. Hola de nou. Bé, el projecte de ciutats defensores dels drets humans s'està realitzant des del 2013. L'organitzen els municipis de Barcelona i consisteix en nombroses activitats de sensibilització sobre el paper dels defensors i defensores de drets humans, que són persones que posen en risc la seva seguretat i la seva llibertat per denunciar vulneracions de drets. Estaran a Catalunya del 29 de setembre, van arribar aquest dimarts, fins al 10 d'octubre. I bé, com cada any, des del projecte mateix de Ciutats Defensores dels Drets Humans, ens adherim a la declaració institucional de les Ciutats Defensores dels Drets Humans. Si us sembla bé, passo a llegir-la. Perdó. La defensa dels drets humans és un deure que totes les administracions democràtiques han d'assumir i que cal realitzar a escala global i local. Els municipis tenen un paper fonamental en la promoció i garantia dels drets humans, tal com han reconegut la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans a la Ciutat i la Carta Agenda Mundial de Drets Humans a la Ciutat. En solidaritat i suport amb les lluites pels drets humans i que se succeeixen per tot el món, diverses ciutats catalanes han dissenyat i organitzat per tercera vegada, amb suport de la societat civil, el projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans. Aquest projecte té per finalitat posar en valor la tasca dels defensors i defensores de drets humans, individus, grups i organismes de la societat que promouen i protegeixen els drets humans i les llibertats fonamentals universalment reconeguts, i la seva important i legítima funció de promoció dels drets humans, la democràcia i l'estat de dret. Molts d'aquests defensors i defensores posen en perill la seva vida i llibertat pel fet de reivindicar i exercir drets que són universals, com prova el fet que algunes de les defensores convidades per la nostra ciutat estan a la presó als seus països d'origen. Per tot això, ens adherim un any més al projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans, que es celebra entre el 29 de setembre i el 10 d'octubre del 2015. Donem la benvinguda als defensors i defensores convidats a aquesta tercera edició de Ciutats Defensores de Drets Humans: Màriam Alcagua, de Bahrein; Andrés Krakenberger, del País Basc; Elena Maleno, de Marroc; Ruth Mumbi, de Kènia; Yolanda O'Kelly, de Guatemala; i Pedro Pantoja, de Mèxic. Exigim la immediata llibertat de Victoria Ingabire Umuoza, de Ruanda, i de Wafae Charaf, de Marroc, que es troben privades de llibertat únicament per haver denunciat les violacions dels drets humans de llurs respectius governs. Instem el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat a mantenir i ampliar les polítiques públiques de suport als defensors i defensores de drets humans a escala internacional, i en particular a fer gestions per aconseguir l'alliberament de Victoria Ingabire i de Wafae Charaf. Condemnem la imposició de limitacions a les activitats dels defensors i defensores de drets humans incompatibles amb el dret internacional dels drets humans i llur persecució i fustigament per part de governs autoritaris. I sisè punt, renovem el nostre compromís amb els drets humans a escala local i ens comprometem a mantenir i intensificar les polítiques públiques locals de suport als defensors i defensores de drets humans, tant a escala local com internacional. Ens ve bé aquest projecte i aquestes activitats perquè també reforcen el punt que hem aprovat anteriorment de la sensibilització i difusió del que és la lluita a favor dels drets humans. Nosaltres, el nostre projecte aquí a Molins de Rei serà una xerrada que farem amb el padre Pedro Pantoja i l'Helena Maleno, amb el títol de Les fronteres de la vergonya, que parlaran sobre la situació de la mobilitat de persones a la frontera de Mèxic i la frontera amb Espanya, a Ceuta i Melilla, que serà aquest dissabte a la tarda
a les 6:30 a la Federació Obrera i a les 6:08 estaran amb els instituts al matí. Gràcies. Gràcies, Jessica. I passaríem a obrir el torn d'intervencions. Demana la paraula l'Eduard Suárez en nom d'Esquerra per Molins de Rei, Esquerra Republicana de Molins de Rei. Sí. No volíem passar... Sempre s'equivoca amb el nom, no sé què passa. No volia passar aquesta oportunitat per dir que nosaltres donarem suport a aquesta declaració, i està molt bé que donem suport a la declaració que parla dels drets humans, que parla dels drets humans de la resta del món, no? I crec que això és bo que se'n parli, es faci pedagogia, però els que ens breguem amb l'independentisme d'esquerres fa molts anys que diem que l'estat espanyol també s'inculquen els drets humans i també es torturen aquestes comissaries, i hi ha hagut milions de proves, i en els centres d'internament d'immigrants de la zona franca i d'altres llocs de l'estat també passa, val? O sigui que em sembla perfecte que ho fem, donem suport, però jo personalment cada cop que trobi alguna declaració aquesta recordaré que l'estat espanyol es tortura i es tortura la gent que ha vingut de fora últimament, que ha vingut no per ganes, sinó perquè passen unes penúries brutals i se'ls tortura, se'ns va torturar els independentistes fa molts anys i no fa tants anys, i a més, per què no dir-ho, no? Vivim en un estat, tot i que ens ha de fer-ne un altre, vivim en un estat que tot just fa uns mesos a cop de pistola amb bales de goma disparava a les platges de Melilla, no? Una gent que arribava nedant, vulnerable, després d'hores i hores de travessia agònica. Està molt bé que fem tot això, tenen tot el nostre suport, farem tota la difusió dels actes que es facin, però jo crec que és de justícia, doncs, dir-ho avui. Gràcies, Eduard. Alguna altra intervenció o comentari al senyor Francisco García en nom de Ciutadans? Bueno, nosaltres evidentment estem a favor i sempre estarà a la defensa dels drets humans i del compliment dels tractats i les lleis. Gràcies. Algun altre comentari o intervenció? Doncs, si no és així, si vols afegir alguna cosa, Jessica. Sí, jo volia agrair al consistori el recolzament a la declaració institucional. I remarcar que no és només una declaració institucional el que fem amb participar al projecte, sinó també és posar sobre la taula el que el company d'Esquerra Republicana estava comentant, perquè precisament de Melilla parlarem el dissabte amb l'Helena Maleno i ens explicarà molt bé tot el que està passant allà, que a part de bales de goma es tracta de blanques, és violacions, tortures, segrestos i etcètera. I ens veiem el dissabte també. Gràcies. Gràcies, Jessica. Entenc que no hi ha cap altra qüestió i passaríem a la votació. En tot cas, sí que com deia la Jessica, és més enllà d'una, a part de que declaració i que ens la creiem, sinó que a més aquí a Molins de Rei, doncs, participem molt activament en tot aquest projecte, i jo el que volia és agrair, doncs, tota la feina que es fa des de la regidoria i els tècnics perquè a Molins de Rei puguem tenir i vagin els instituts al nivell de gent que ens ve per poder explicar justament totes aquestes problemàtiques i que la nostra gent jove pugui conèixer. Jo crec que és un gran valor i n'hem d'estar satisfets i agraïts a qui ho fa possible. Per tant, passaríem a la votació. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? No n'hi ha cap, i per tant queda aprovat per unanimitat aquesta adhesió a la declaració institucional. Ara ja canviaríem d'informativa, passaríem a la de coneixent com a CIT, Sostenibilitat i Territori, amb el punt número 13, amb el que és la creació de les comissions de seguiment del Pla de Mobilitat de Molins de Rei per l'any 2015-2020, i té la paraula la regió de mobilitat, el senyor Miquel Saragossa. Gràcies. En realitat seria la creació, la proposta és creació de dos comissions, la tècnica i la de seguiment polític. La comissió tècnica, com diu el document, doncs són diferents tècnics de l'Ajuntament, el que faran és la feina diària del que és el seguiment i l'aplicació del pla de mobilitat urbana. Aquí, en aquesta comissió, hi seria el camp de negociat de mobilitat,
el cap de negociat de medi ambient, el de manteniment, el d'urbanisme, el cap de la Guàrdia Urbana, incorporarien en reunions concretes el tècnic de gestió que porta tots els temes de medi ambient o dels temes de la implementació del PIUE, que és el pla que ja vam discutir fa la moció de vehicles elèctrics, i que en tot cas quan fem aquesta discussió de temes de vehicle elèctric s'incorporarà en aquestes discussions. I després estaria la Comissió Política de Seguiment del Pla de Mobilitat Urbana, i aquí estarien la part política, estarien tots els grups municipals més els tècnics, en aquest cas el de mobilitat, el director de serveis, que actuarien una com a secretària i una altra com a observador. En aquest cas, dic que és bàsicament aquí incorporaríem també, hem dit una cosa, la idea també que és que en aquesta Comissió de Mobilitat discutim tot el tema del PIUE, que és el pla director del vehicle elèctric a Molins de Rei, que el que farem a la primera reunió que convoquem és, jo us enviaré el document que tenim, farem la primera part de discussió perquè que el tinguem, i una de les coses que diu el PIUE és que ha d'haver-hi una comissió de seguiment, que jo el que proposo és que aquesta comissió de seguiment no creem 20 comissions de seguiment, si tenim una comissió de mobilitat urbana la incorporem allà, i tot el que sigui de discussió, que jo crec que està bastant implementat i bastant lligat, la fem en aquesta comissió. En tot cas, això el que significaria és que aquesta comissió el que farà és el seguiment d'un pla que es va aprovar en el mandat passat i que el que ha de vetllar o per aplicar coses que vulguem millorar del mateix pla, que això ve a quedar que el pla és un document viu, i per vetllar aquelles coses que estan aprovades es puguin dur a terme. Gràcies, Miquel. S'obriria el torn d'intervencions. Algú demanarà la paraula? No? Ah, Francisco García, en nom de Ciutadans. Bueno, nosaltres estem a favor, però també estaria bé incorporar membres de la ciutadania en virtut de la participació ciutadana, regeneració democràtica i etc. Gràcies, Francisco. Alguna altra intervenció en aquest primer torn? No, tindrà la paraula el Miquel per respondre. Bé, jo crec que aquesta és una comissió de treball intern de l'Ajuntament. En tot cas, aquí no hem de descartar mai que sempre que considerem oportú o busquem els mecanismes de participació o busquem els mecanismes de discussió, ja siguin les entitats veïnals, amb la gent, amb qui vulgui i tal. En aquests moments el que busquem aquí és una part operativa, que és fer el seguiment d'un pla molt concret, que és el pla de mobilitat urbana, que vam aprovar, insisteixo, el mandat anterior, i del PIUE. Però si després una de les conclusions que arribem a la mateixa comissió és que hem de buscar un òrgan on es pugui parlar i es pugui facilitar la participació, escolta, jo cap problema. El que també hem de tenir clar és que hem de buscar mecanismes primer per fer el seguiment d'aquest pla i buscar aquesta part operativa, i això ens toca a nosaltres, els que estem representant els ciutadans aquí a l'Ajuntament. Una altra intervenció? No, en tot cas, recordem que el Miquel, que també quan es va fer la part inicial de participació i d'elaboració dels diagnòstics, tot, hi havia una part participativa important, i a part, com molt bé s'explica, és a dir, ara és la continuïtat i és dels organismes que hi havia, sempre oberts, només faltaria a qualsevol proposta, i en temes de mobilitat sempre parlem amb diversos grups, però només faltaria, ho seguirem fent. Però dit això, passaríem a la votació. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions tampoc, per tant queden aprovades per unanimitat aquestes dues comissions de seguiment del pla de mobilitat de la nostra vila. En tot cas, el que són els assumptes a dictaminar ja s'han fet tots, quedarien els apartats de mocions, que un ja l'hem fet, per tant quedarien dos. Són dues mocions que s'han presentat des d'un punt de vista, que vam estar d'acord tots els grups polítics, que ens van venir d'altres, per això no hi ha cap grup polític en aquest cas que promotor, perquè ens van arribar en aquest cas de dos ajuntaments per dos conflictes justament laborals i que afecten a treballadors d'empreses de properes, i en tot cas començarem per la primera, que és la moció de suport als treballadors de l'empresa Solvay d'aquí de la mateixa comarca de Martorell, i la presentaria en tot cas a l'Anton Pedrola com a president de l'àrea de Dipel. Bueno, vist a l'escrit de l'Ajuntament de Martorell, que ens demana als ajuntaments del Baix Llobregat que donem suport als treballadors de l'empresa Innovin Solvay,
en relació a la declaració institucional aprovada per l'Ajuntament. Atès que Solvay és una empresa de més de 40 anys d'història a Martorell i que actualment estan vinculats laboralment al voltant de 500 llocs de treball directes i 2.000 indirectes, molts dels treballadors són veïns de la ciutat de Martorell. Atès que es tracta d'un complex industrial de referència per Martorell i està integrat en un dels sectors de més tradició i que més pes de la seva economia, atès que la direcció de l'empresa i els representants dels treballadors han dirigit en les últimes setmanes a l'Ajuntament de Martorell i els hi han expressat la seva inquietud per la continuïtat de la fàbrica i pel manteniment dels llocs de treball, després d'una decisió del Ministeri d'Indústria respecte a la possibilitat de concórrer a la subhasta de subministrament elèctric d'interrompibilitat, un dels serveis claus de la seva activitat. Atès que en el moment en què arriba aquesta decisió del Ministeri coincideix amb un procés de canvi accionarial de Solvay culminant el passat mes de juliol i precisament en el que l'empresa està pendent de decidir les inversions de les instal·lacions actuals situades al municipi de Martorell. Atès les conseqüències de l'eventual tancament de l'empresa serien nefastes en l'àmbit local, però també en el global del sector industrial i del país, en termes d'ocupació, de competitivitat i confiança en la recuperació econòmica. Per tot això, es proposa a l'Ajuntament de Molins de Rei l'adopció dels següents acords. Primer, manifestar el suport als treballadors i treballadores de Solvay per garantir la continuïtat dels llocs de treball a la planta de l'empresa a Martorell. Segon, demanar al Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme el seu compromís d'assegurar la viabilitat de la planta i de l'ocupació que genera al municipi de Martorell. Tercer, instar el govern de la Generalitat i de l'Estat a crear una mesa de diàleg per la confecció d'un pla de viabilitat industrial entre la direcció de l'empresa, el comitè d'empresa, les centrals sindicals i les administracions implicades, amb la finalitat de mantenir els llocs de treball. I quart, donar trasllat de la present moció en suport de la declaració institucional de l'Ajuntament de Martorell al Ministeri d'Indústria i Energia i Turisme, al Govern de la Generalitat de Catalunya, als grups parlamentaris del Congrés de Diputats i del Parlament de Catalunya. Gràcies, Anton. Seria el torn d'intervencions. No n'hi ha cap. Doncs passaríem. Anton, entenc que no vols afegir res més, doncs, per tant passaríem a la votació de suport en aquesta, diguéssim, moció de suport als treballadors de l'empresa Innovent Solvay. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? No n'hi ha cap, per tant queda aprovat per unanimitat. I ara passarem a una moció similar, malauradament, que és la moció de suport a l'activitat industrial de la planta de Valeo, de Martorelles, i té la paraula el senyor també Anton Pedrola. Vista la moció de suport de l'activitat industrial de la planta de Valeo, Martorelles, que ens traslada a data del 14 de setembre del 2015 a l'Ajuntament de Martorelles, atès que l'Ajuntament de Martorelles es troba amb un pla pel trasllat d'activitat industrial de la planta de Martorelles a Saragossa que afecta a la totalitat de la plantilla i que a partir de l'1 de gener del 2016 deixarà la planta catalana sense activitat. Atès des de l'any 2009 la planta de Valeo Martorelles ha patit diversos expedients de regulació temporal d'ocupació, fet que la plantilla hagi passat de 422 persones a 257 actuals. Atès que la multinacional francesa ha presentat un pla pel trasllat de l'activitat industrial de la planta de Martorelles a Saragossa, que afecta la totalitat de la plantilla i que a partir del dia 1 de gener del 2016 deixa la planta catalana sense activitat. Atès que el juliol del 2014 va arribar a un acord amb la direcció que garantia la producció fins al 2019 amb possibilitats d'arribar al 2024. Atès que la situació de Valeo Martorelles és una mostra més del greu empitjorament de les condicions laborals i de la vida de la població, deguda a la nefasta reforma laboral, ja que amb l'anterior mercat legislatiu aquesta mesura no hagués estat possible. Atès que entenen que no estem davant d'una mesura de caràcter econòmic, ja que el cost final del producte fet a la planta catalana només
el 10% és relatiu al personal de producció, incloent la part tècnica i de direcció, el 22,5%, que el 70% del cost és imputable al propi grup, que és qui fixa el preu de la matèria prima més el tant per cent que desenvolupa la matriu. Atès que la gran majoria de producció és comprada pels clients situats a Catalunya, Nissan un 18%, Volkswagen Seat un 54% i la resta es distribueix entre en PSA un 6%, recanvis 13%, injecció 3% i altres un 6%, pel que fi i tot el nivell logístic és injustificable la mesura. Atès la situació de Valeo Martorelles sembla una obsessió per part de la direcció de Valeo a l'Estat espanyol i tal i com ha manifestat públicament i reiteradament no vol continuar la planta catalana. Tot això quan a la matriu anuncia que el primer semestre del 2015 ha augmentat beneficis amb un 34%. Atès que la plantilla de Valeo Martorelles està en situació de vaga indefinida en defensa de l'activitat industrial de la planta des del 31 de juliol del 2015. Per tot el que ha estat exposat, es proposa al ple de l'Ajuntament de Molins de Rei l'adopció dels següents acords. Primer, donar suport a l'Ajuntament de Martorelles en reclamació de la direcció de Valeo que garanteixi la continuïtat de la planta amb el pla industrial del reconegut negociat amb la representació dels treballadors. Segon, demanar al Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya que intercedeixi a favor de la planta martorellense i faciliti el diàleg entre les parts. Tercer, demanar a la presidència de la Generalitat de Catalunya que intercedeixi davant la matriu francesa. Quart, donar el nostre suport a la plantilla de Valeo Martorelles i a la representació sindical en defensa de l'activitat de l'empresa i pel manteniment dels llocs de treball. Cinquè, demanar als parlamentaris europeus catalans que realitzin accions per protegir la producció de Valeo Martorelles. I sisè, donar trasllat d'aquests acords al comitè d'empresa de Valeo Martorelles, a les representacions al territori de Comissions Obreres, UGT, CGT, a la direcció de Valeo, a l'Ajuntament de Martorelles, al Departament d'Empresa i Ocupació i a la presidència de la Generalitat de Catalunya. Gràcies, Anton, i també s'obriria el torn d'intervencions per si algú vol afegir alguna cosa. La senyora Naroc, en nom de Molins Camina, demana la paraula. Sí, bueno, per suposat que Molins Camina donarà suport a aquesta proposta i sobretot als treballadors de Valeo. Aquests treballadors, ho diu la moció, es troben en situació de vaga indefinida des del passat 31 de juliol. Per tant, emplacem a aquest ple i en especial a l'equip de govern a destinar una quantitat a la caixa de resistència als companys i companyes de Valeo. Perquè la solidaritat no només es demostra amb les catàstrofes que surten a la televisió, sinó també donant suport als nostres veïns i veïnes en les seves lluites. Gràcies. Gràcies, Anna. Alguna altra intervenció? Si no és així, entenc que no feia res més. Recordo, les dues mocions les hem presentat davant dels dos ajuntaments i entenem que, a més, només faltaria les problemàtiques justament s'ho mereixen. Passaríem, per tant, a la votació. Vots en contra, no n'hi ha cap. Abstencions, no n'hi ha cap i, per tant, també queda aprovada per unanimitat i s'acabaria... Bueno, no s'acaba... No hi ha qüestions sobrevingudes i passaríem a la part de pregs i preguntes. Com sempre i és tradició, comencem repartint les respostes a les preguntes per escrit que es van fer l'últim ple a tots els grups municipals, que ara s'estan repartint en aquests moments, i passaríem als pregs i preguntes que tingueu als diversos grups municipals. Demanen, ha començat el Marc per part d'Esquerra Republicana. Marc. Bé, bona nit. És un prec que volíem fer sobre el proper 15 d'octubre de 2015, del 75è aniversari de l'afusellament d'en Lluís Companys. El proper dijous, 15 d'octubre, a 6:45 de la matinada, farà 75 anys que va ser afusellat al fossar de Santa Eulàlia del Castell de Montjuïc el president de la Generalitat de Catalunya, Lluís Companys i Jové. El passat mes d'octubre de 2014, en aquesta mateixa sala de plens, el grup municipal d'Esquerra Republicana va presentar una moció on es demanava l'adopció dels següents acords. Primer, instar l'equip de govern a homenatjar durant l'any 2015 la figura de Lluís Companys, coincidint amb el 75è aniversari del seu afusellament.
Segon, sol·licitar a l'equip de govern que consideri dedicar un racó de la nostra vila a Lluís Companys, un lloc en memòria del president de la Generalitat on poder retre-li homenatge de forma anual. I tercer, fer pública aquests acords a través de diferents mitjans de comunicació municipals de titularitat pública, Ràdio Molins de Rei i el butlletí del Balcó de la Vila. Aquesta moció va ser aprovada per unanimitat. És per això que des del grup municipal d'Esquerra Republicana formulem els següents precs. Que se'ns informi de quina manera tenen previst homenatjar la figura de Lluís Companys i de quan podrem disposar d'un espai públic on poder retre de forma anual un homenatge institucional. Agrairíem també que, per respecte a la feina que fem els grups de l'oposició, fossin rigorosos en aplicar els acords que mitjançant una moció s'aproven en aquesta sala. Doncs en aquest cas, un any després, continuem sense poder retre-li l'homenatge que es mereix. Gràcies, Marc. També ha demanat la paraula a l'Eduard Suárez, també d'Esquerra Republicana. Una cosa més mundana, eh? Sobre l'activitat des de la Biblioteca Pau Vila, ja fa temps que es va engegar, anys, penso, conjuntament amb la Diputació a l'hora del conte. Un projecte que té com a objectiu explicar contes infantils perquè aquests agafin gust per la lectura i l'hàbit d'entrada ben petits a la biblioteca. Aquest ha esdevingut, sens dubte, una activitat familiar consolidada i molt esperada pel públic infantil, que gaudeix amb diferents lectures i els permet endinsar-se en el món màgic dels contes i de la narració oral. Des de feia massa temps, però aquest projecte s'ha quedat petit, ja que només hi ha molta més demanda que oferta. No es pot, per tant, desenvolupar de manera que es creu que els infants haurien de rebre aquests contes. Des d'Esquerra Republicana, mentre esperem que arribi la nova biblioteca, ens preguntem què pensa fer el govern municipal per ampliar l'oferta de l'horari de l'hora del conte i si té previst de dotar de més pressupost aquest projecte perquè es desenvolupi. En tot cas, com sempre, hi ha una part de respostes que fem ara, que després igualment respondrem per escrit. Anem responent... Sí, bueno, no, bueno, fem fer i respondem al final. Alguna... Per tant, Anna Aroc, en nom de Molins Camina. Sí, nosaltres, com ja he dit en un punt anterior, no ens agraden les despeses superflues d'aquest consistori, considerant l'article 168 del Decret Legislatiu 2/2003, pel qual s'aprova el text reforç de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya, i fet que no hem pogut comptar amb la presència dels regidors de Ciutadans durant el mes de setembre a un ple extraordinari, 4 comissions informatives, una junta de portaveus, demostrant un reiterat incompliment dels deures que corresponen als membres de les corporacions locals. Sol·licitem, i a més que ha quedat molt demostrat el dia d'avui, aquesta falta d'assistència, sol·licitem que l'alcalde de Molins de Rei comenci la instrucció d'un expedient sancionador d'acord amb el procediment legalment previst. Més precs i preguntes. Senyor Roger Castillo, en nom de la CUP. Bé, és un prec i una pregunta. Va en relació una mica amb la mateixa idea, doncs, que el Marc abans ha comentat, la moció sobre Lluís Companys. Atès el debat dut de terme la declaració institucional de suport a l'acollida de població refugiada víctima dels conflictes armats de la Mediterrània, en què el grup municipal de la CUP hem intentat, no sabem si amb èxit o no, perquè se'ns ha acusat o després ha parlat de violència, d'aquest tipus de coses, exposar causes i responsabilitats del conflicte vigent a Síria, Palestina o al Kurdistan. Aquest grup municipal recorda l'equip de govern encapçalat per Convergència Democràtica de Catalunya que l'Ajuntament de Molins de Rei es va adherir a la campanya Boicot, Desinversions i Sancions en el mandat 2011-2015, concretament el mes de maig de 2013, ara fa 2 anys i mig, en relació a les relacions d'aquest consistori amb l'Estat d'Israel. Aquest és el prec, que ho recordi, i la pregunta vindria a ser de quina manera el govern municipal està treballant per executar els acords d'aquesta moció, que bàsicament passaven per a 2 trets, un era no establir tractes amb empreses israelianes o representants d'aquest estat, i l'altre era promoure una jornada de solidaritat amb el poble palestí, que atès que han passat 2 anys i mig, suposem, doncs, que serà una jornada molt potent quan es dugui a terme. Gràcies. Roger, alguna altra? Demana la paraula al senyor Francisco García, en nom de Ciutadans. Sí, es que encuentro una obstacación aquí conmigo. Igual, si quieres una foto, luego te la paso. A ver, el caso de que no he podido asistir es porque estoy solo, como tú, pero yo tengo un trabajo, entonces he hecho mis deberes por detrás, lo mejor que he podido y lo mejor posible. Y bueno, siento si alguien le ha herido el no poder haber asistido a alguna reunión.
Alguna altra pregunta o prec? Bueno, anirem responent, eh? Perdó. Ah, vale, no, normalment fem, quan demaneu la paraula, podeu fer tant prec com pregunta com vulgueu. Per tant, ara l'Anna faria preguntes, entenc. Bé, de totes maneres, puc contestar un segon? A veure, en principi no, perquè això no és un debat de d'allò. Si vols fer algun comentari que no ens generi un debat, jo no et diré... És igual, demanaré la foto que... per escrit. Anna, tens la paraula. Sí, pregunta. Al ple de juliol vam formular una pregunta al govern municipal sobre les despeses de la campanya de les eleccions municipals que havien tingut Convergència i PSC, ja que tant el senyor Casals com el senyor Paz es van comprometre a fer-les públiques. La resposta que van rebre era que el ple no era el marc per formular-la. Llavors, nosaltres tornem a insistir i ens preguntem quin creieu que és el marc per respondre a aquesta pregunta. Una altra pregunta també seria que també a l'anterior ple vam preguntar per l'aplicació pressupostària que recollia les despeses d'afiliació a les entitats privades supramunicipals de l'AMI, la Federació Municipal de Municipis Catalans i la Associació Catalana de Municipis. La resposta va ser que recollien una aplicació anomenada quotes, aportacions i ajuts a associacions i entitats, considerant que compta amb un pressupost d'anual de 16.800 euros, demanaríem, sisplau, si ens podrien facilitar el desglossament d'aquesta partida. I ja per últim, a principis d'any, l'equip de govern va anunciar que les famoses plaques solars de la plaça del Molí s'engegarien abans de l'estiu. Què sabem d'això? Molt bé. Alguna altra pregunta, prec o no? Doncs... Sí? Vale. Francisco García, en nom de Ciutadans. És sobre el Consell Escolar Municipal. Demanem la seva convocatòria. Creiem que durant el curs escolar s'haurien de convocar un mínim de dos, a l'inici i al final del curs. De manera ordinària, tenim previst convocar-lo? Molt bé, gràcies. Alguna altra prec o pregunta? Doncs anirem, aviam, recordem que les respostes reals són per escrit en el ple següent. Ara us avançarem alguna de les qüestions. Bé, bona tarda, bona nit a tots, cap vespre diríem. Començaria responent a aquesta darrera pregunta sobre el Consell Escolar Municipal. De fet, a totes les informatives anem informant, anem explicant el calendari de matriculació, oferim dades i és veritat que en aquest cas a l'última ocasió no va poder assistir i per tant no va escoltar aquesta explicació. És costum, no només dos, sinó que en fem tres Consells Escolars Municipals al llarg de l'any, un per cada trimestre escolar. Ja vaig oferir les dates de quines serien el Consell Escolar del mes d'octubre, que li recordo que a més precisa que es faci 15 dies previs la reunió de la comissió permanent en la que hi participen representants dels grups municipals, de professors, de les AMPAs, i que són els encarregats, aquell òrgan, la comissió permanent, d'acabar de redactar el que és l'ordre del dia de la comissió del Consell Escolar Municipal, que es fa 15 dies més tard. En principi tenim aquesta permanent, no sé si és la setmana que ve o l'altra, em sembla que és l'altra, i a finals d'octubre farem el Consell Escolar Municipal. I ja l'informo que no cal que ens faci preguntes ni precs perquè ho fem, perquè complim, perquè és la nostra voluntat, és el nostre desig i perquè és costum d'aquesta casa, no només d'aquest govern, de sempre, insisteixo que en fem aquests tres Consells Escolars Municipals, que són aproximadament sempre al mes d'octubre, per poder oferir dades de la matriculació un cop s'hagin treballat, el mes de març, per normalment començar a oferir dades del que pot ser la preinscripció del curs següent, i intentem fer sempre, treballem perquè l'últim sigui el juny abans que els mestres i la comunitat educativa comenci el seu període de descans. Respecte a la pregunta de l'hora del compte del company Adolfo Sárez, la veritat és que no ens ha sorprès res perquè vostè ja la va explicar a les xarxes socials i alguns la vam poder seguir, que esperàvem aquesta pregunta ansiosament, i és per això que aleshores li podem oferir una sèrie de dades avui. No, sí, em sembla fantàstic. Ja sap que jo també sóc un habitual usuari del que són les xarxes socials i per tant està bé que establim aquesta comunicació i que per tant ara la fem extensiva a tota la ciutadania de Molins de Rei.
És cert que l'Oral Compte és un ús i un servei que té molt d'èxit, especialment el dia que vostè va poder posar aquell comentari, perquè era 24, si no m'equivoco, de setembre, que a més coincidia amb la Festa Barcelona, i això va comportar que anessin molts més usuaris a la Biblioteca de Molins de Rei, perquè, evidentment, doncs, hi ha molta part de la població a Molins que treballa a Barcelona i que aquell dia doncs, va poder compatibilitzar la seva activitat i va poder anar a l'Oral Compte. No és, ja ens agradaria, no és la mitjana d'usuaris que tinguem a l'Oral Compte el d'aquell dijous 24 de setembre. Miri, a nosaltres ens hagués encantat que el debat de la biblioteca no s'hagués fet en el mandat anterior, perquè volia dir que ja haguéssim tingut una biblioteca doncs, de 2.000 metres quadrats com la que estem projectant actualment, que tingués la seva sala infantil absolutament a l'alçada del que ens mereixíem i del que demanen les famílies d'aquest municipi, però aquesta no va ser la realitat. Després de 8 anys en els que vostès van tenir una dedicació especial en el govern des del 2003 al 2011, ens vam trobar un projecte que no vam poder portar a terme en el mandat anterior. Què és el que vàrem fer en el mandat anterior? Com molt bé recorda, segurament ja vostè ja era usuari de la biblioteca, ja vam fer unes primeres obres d'adaptació de la sala infantil en el que una de les queixes que provocava molt l'hora del compte és que molestava els altres usuaris de la biblioteca. Per tant, ja en el mandat anterior vam dir, escolta, estem en una època transitòria però hem de millorar el que és aquest espai infantil per precisament l'hora del compte que tampoc intercedeixi amb la resta d'usuaris de la biblioteca. I per tant vam aïllar de forma provisional, de forma definitiva en aquell espai mentre no tinguéssim la següent biblioteca. A la següent informativa segurament tindrem ja més dades que per oferir. Sap que estem licitant el que és ja la reforma de l'edifici del Molí, en el que ens ha de comportar ja l'inici de les obres de la biblioteca. Si tot va bé, aquesta licitació s'acabarà de l'entorn del 15 de desembre. Per tant, estem dient que estem en els últims mesos, en abans de que no comencem a veure i a caminar el que és el projecte final d'aquesta biblioteca. De mentre, què és el que podem fer en aquest horitzó, que si tot va bé serà només de 2 anys. Abans no tinguem aquesta biblioteca, insistim, que ja vostès han pogut veure, de més de 2.000 metres quadrats, amb una zona infantil a l'alçada del que es mereixen i desitgen les famílies de Molins. Què és el que podem fer de mentre? Doncs, escolti, això ho estudiarem com ho estem estudiant tot, com vam estudiar l'adaptació d'aquesta zona infantil, a partir de les estadístiques que ens doni l'assistència, si hem de doblar, perquè l'espai és el que tenim, si hem d'ofertar més serveis d'hora al compte perquè aleshores no estigui tan massificat i puguem continuar fent aquesta promoció de la lectura i aquesta promoció de l'estima pel llibre i per l'estima de la biblioteca que han de tenir els infants d'aquest municipi, com fins ara s'ha treballat. Amb el benentès que sempre hem dit, amb un treball excepcional dels treballadors de la biblioteca, que en aquest cas doncs, també són els primers que estan desitjant que ja tinguem aquesta nova biblioteca i per tant aquestes preguntes segur en tindrem d'altres, però aquesta segur que no la tindrem. No es pot respondre, perquè si no ens passarem tota l'estona així. Però en tot cas, qüestions diverses. Bueno, ràpid, recordo que la respondem totes per escrit. Però respecte al 15 d'octubre, en tot cas també oberts, si teniu algun tipus d'idea com hauria de ser. Recordant que és a dir, hi ha un espai a Molins de Rei públic, que és un carrer, Lluís Companys, és veritat que el que entenem o vam entendre nosaltres és que demanàvem una espècie d'espai millor per fer aquest tipus d'homenatge i en això sí que és veritat que no hem avançat durant aquest any, però si volem realment fer-hi aquest any algun tipus d'homenatge concretament a Molins de Rei amb un espai físic, bueno, tenim un carrer on realment si creiem entre tots o se'ns acudeix alguns de tots i ens obrim, que si teniu alguna idea doncs cap mena de problema en fer-lo, i a nivell del 65 aniversari no patiu que farem alguna altra activitat a part del dia 15 d'octubre, si volguéssim, si creieu oportú, ens va arribar alguna idea per fer-ho. Respecte al tema de les... ja li respondrem, aquesta sí que no li respondrem per escrit, la del tema de les despeses de les campanyes, això no tot entenem que aquí no és el lloc on es respon, es respon a la ciutadania i respondrem cadascun de nosaltres on pertoqui. La resposta que donarem aquí és aquesta, la resposta a la ciutadania que és la que s'ha de donar, la farem pública. Però la resposta al ple la farem, és aquesta sempre, perquè aquesta és la que pertoca, perquè no és aquest ple el que en tot cas ha de regular
Això respecte al tema de les plaques solars, respondrem correctament per escrit, però és veritat que s'estan fent les tasques de preparació perquè pugui ser efectiu, per un tema de que amb el pas del temps s'han hagut de fer una sèrie de reparacions i adaptació de la instal·lació tal com estava feta perquè es pugui posar en funcionament, i el tema del tràmit del permís FECS Endesa perquè es pugui endollar a la xarxa, que ja està fet, i per tant estem esperant que pugui haver aquest permís per efectivament endollar, però li donarem per escrit el que s'ha fet i les previsions de fer-ho. Com no, el que ha dit de la despesa, ho concretarem, que és el que fem cada despesa en cadascuna de les entitats municipalistes, només faltaria. Rogelio, el tema del poble palestí, no patiu que acabarem fent-ho, teniu raó, que, però hem fet moltes activitats i això en sou conscients, i moltes del propi, diguéssim, les pròpies coses que estàvem parlant abans de les ciutats constructores de la pau ja tenen molt a veure també amb el conflicte a Palestí, el nostre suport, però és veritat que estrictament amb això no hem fet una jornada com demanàveu, tot i que l'Ajuntament de Molins de Rei des d'aquella època no ha parat de fer no només suport sinó activitats, diguéssim, en l'àmbit de declaracions i suport en el poble a palestí i les seves dificultats, no ens faltaria, que estan passant però també per un conflicte diguéssim de dret a decidir i d'una nació que vol existir com a tal. M'estic deixant coses, però bueno, i al final també fer el comentari que es feia respecte a l'hora del compte, Eduard, diguéssim, jo crec que justament aquest equip de govern hem fet el màxim possible perquè l'hora del compte pugui anar al mes, segur que queda més a fer i farem. Hem fet dues coses, una, habilitar l'espai perquè es pugui fer bé, perquè quan vam arribar hi havia un espai, es feia l'hora del compte però que generava una conflictivitat a la biblioteca espectacular perquè l'espai infantil no estava separat, ve de molt antic, però en tot cas va ser una de les demandes que se'ns va fer per part dels usuaris, era la primera demanda que havia per part dels usuaris a la biblioteca i dels treballadors de la biblioteca, i ho vam fer, i ara es pot desenvolupar a l'hora del compte amb una amabilitat que abans no es produïa. El que ens falta és poder-ne fer més, i en tot cas s'agafa la qüestió i segur que hi treballarem. Però al final la clau és poder tenir les instal·lacions definitives a la biblioteca, i jo crec que la feina en aquesta línia tampoc no hem parat de fer-la, i el capteniment és tenir aquesta biblioteca amb un espai infantil molt més gran que segur que ens permeti no només fer moltes més hores del compte sinó moltes més activitats del foment de la lectura justament amb els nostres infants, que és el que tots volem. Per tant, jo crec que nosaltres, està bé que se'ns vagi recordant, però crec que a nosaltres justament, no crec que en l'àmbit de la biblioteca i l'hora del compte i l'adaptació de l'espai infantil ningú ens pugui dir res, perquè crec que som els que hi hem treballat amb més entusiasme, i no només entusiasme sinó amb millores clares de l'espai objectiu. Jo diria que més o menys ha quedat tot així. Si jo, per tant, no hi ha cap més d'allò, sí, ara hi anem. En tot cas, el que és el ple com a tal acaba, i per tant queda acabat. Bueno, falta el tema del públic, No sé què vols dir, Francisco. No, és que depèn de què, ja està fora del dia. No sé què volen dir. Si són qüestions d'ordre, qüestions de... Només l'última, o sigui, donar-te felicitats del teu nou càrrec. Ah, vale. Però això teòricament no cal. Bueno, no que no entraria dintre el... I sapigués si continuaràs sent el nostre alcalde o a veure com... És que he fet els frecs i preguntes, però si escolteu els mitjans de comunicació he dit que seguiré sent l'alcalde de Molins de Rei. No és la meva intenció deixar aquest càrrec amb els propers 3 anys, el que queda fins al final de legislatura. Dit això, s'acabaria el ple com a tal, i sempre per deferència a qualsevol persona que està en el públic, si vol doncs pot demanar la paraula, i el Toni ha demanat la paraula, si vols intervenir. Bé, bona nit. Primer, agrair la feina als mitjans de comunicació que fan des de fa temps. A l'associació a la qual som membres ens ha arribat notícia d'una entrada al registre amb número 1843-2015 que ens agradaria que finalment hi hagués alguna resposta, i va vincular també al tema de mitjans de comunicació, que entenem que tots els grups municipals, doncs, estem segurs que és així, no? I ho fan, haurien de donar total i absolut suport tant a l'emissora municipal com als mitjans de comunicació municipals. Jo la veritat és que jo, només pel número de referència d'entrada al registre, si ens expliques una miqueta més el tema... Més que res, perquè així ho teniu allà. Sí, vale. I dona lloc a les interpretacions, i és una cosa molt llarga, llavors
així per escrit amb el número, vale. Segur que tothom doncs, vale. Podeu tindre la mateixa informació exacta. Vale. Entenc que fa referència al tema de la situació de l'antena que tenim a, no ho sé, no he pogut, que tenim la situació d'antena a Pallejà, eh? Això en tot cas faig un mini resum que el Toni podria explicar molt millor que jo, ell pertany a l'associació Tecnoamics de Molins de Rei, que el que sobretot és el que fomenten, fer moltes coses en telecomunicacions, però fomenteu sobretot el que és on sortirà els radioaficionats, eh? Sobretot, però a més tenen convenis amb la ONCE també per aquestes qüestions de radioaficionats i per tant ells també tenen una instal·lació dintre del que és l'antena que té l'Ajuntament de Molins de Rei en el terme municipal de Pallejà. En aquesta antena, bueno, aquest, diguéssim, aquest espai que serveix d'antena, hi ha diverses instal·lacions, és antenes de, això ho sabeu, ve de lluny, l'Ajuntament de Molins de Rei va fer un conveni amb l'Ajuntament de Pallejà per poder millorar la cobertura de televisió i de ràdio a la nostra vila, doncs perquè sabeu que ens fa ombra a la muntanya del Tibidabo respecte a l'antena gran del Tibidabo i tenim aquest repetidor que és de l'Ajuntament de Molins de Rei que repeteix cap a la nostra vila. Està situat al terme municipal de Pallejà i això també és on hi ha ells també tenen una petita instal·lació per poder fer també les seves activitats i és veritat que el fet de que estigui en l'àmbit de Pallejà genera, és a dir, no estigui en el nostre terme municipal aquesta antena, genera una sèrie de complexitats jurídiques per tal com està regulat avui en dia el sistema de telecomunicacions molt complicat que fa que ens compliqui molt les autoritzacions, les millores de tot l'espai radiofònic a la nostra vila i també tenim pendent acabar de renovar el conveni amb l'Ajuntament de Pallejà, ja que nosaltres el que tenim això entenc que és la millora de totes aquestes problemàtiques que ens genera aquesta antena aquí, les últimes novetats que hi ha hagut respecte a això, entenc que et refereixes a això, Toni. Nosaltres oficialment des de l'escola de ràdio anem al cap de dic oficialment perquè s'ha reunit, agraïm molt a l'Ambre va estindre amb el nou president, finalment no va poder vindre, però el que ens agradaria doncs ja entenem que és complicat, que és complexa, que hi ha ganes i que hi ha hagut voluntat, però amb una cosa que és gratuïta, per què no dir-ho? És a dir, no implica, almenys si no una gran inversió, tampoc potser zero, però és molt poc, doncs home, entenem que els primers beneficiats, a part dels mitjans pròpiament, doncs serà la ciutadania si realment a qui li pertoqui, que ho deixo a l'aire, no sé qui és, no? Doncs aposta per la ràdio local i pels mitjans de comunicació de la vila, que jo crec que s'ho mereixen. Bueno, en tot cas fa referència, en tot cas ho veureu, al fet de que el que no estigui en l'antena al nostre terme municipal ens dificulta una sèrie d'autoritzacions que ells necessiten per poder regular bé la seva activitat en l'espai radiofònic i de telecomunicacions. És un tema que afecta el Ministeri de, bueno, feu dir ara el de Foment, que és el de que regula les telecomunicacions, i estem pendents de poder resoldre aquesta dificultat jurídica de, bueno, és un jo, si voleu, podríem entrar d'ara, com diu, és molt llarg, però és el fet aquest de que no estigui al nostre municipi l'antena representa que ens porta molt complicat autoritzar, depèn de quin tipus d'activitats, com és la seva, per molt que nosaltres haguem enviat cartes a Madrid i estem pendents de resolució d'aquest tema. En tot cas, de moment hi sou, amb una situació. En tot cas, jo aquí, diguéssim, aquí amb antena, per d'alguna manera, ho deixaré, que hi sou. Però faltant totes les autoritzacions pertinents del Ministeri corresponent de Madrid pel fet aquest de que l'antena, per molt que sigui de l'Ajuntament de Molins de Rei, no està al nostre terme municipal. Això xoca contra la llei. Una qüestió purament d'una llei, jo crec que no està ben escrita, i, però com que diu el que diu, tenim la dificultat que tenim i esperem en sortir-nos. Vale, si voleu, el proper portaveu us explico més els detalls i ja està. Es va presentar, si bé no ho vam presentar nosaltres, ho va presentar l'associació Tecnoamics, a nosaltres ens ho ha fet arribar. Nosaltres des de l'escola de radioaficionats de la ONCE hem cedit el material i els equipaments perquè puguin muntar-ho i el que ens han fet arribar doncs, és això, un escrit que s'ha presentat a registre. No? Més que res, ara, si hem d'explicar, doncs, això serà llarg i tal, però m'imagino doncs, que si algú el vol no hi ha cap problema, no? Però amb la numeració, doncs, per evitar qualsevol malentès, doncs, així creiem que es té, doncs, vamos, això, que no hi pot haver cap mala interpretació per part de ningú. Molt bé. Jo crec que per la feina que ens toca avui, sí, jo per la feina que ens toca avui, que crec que és que ja ens posa en coneixement a tots vosaltres la problemàtica, que nosaltres l'Ajuntament ja fa temps que malauradament la coneixem, perquè és un tema que ve d'antic,
estudieu, bueno, teniu tots la instància, com ha dit ell, però la farem arribar demà, perquè mireu el tema i segurament el proper portaveu us expliquem d'alguna manera les gestions que va fent l'Ajuntament i on estem d'aquesta qüestió concreta que afecta, podríem dir, la regulació de les telecomunicacions amb l'espai aeri que és complexa i que no depèn de l'Ajuntament de Molins, però en tot cas ens trobem aquestes dificultats. Us explicarem com està, què fem i on creiem que podem anar. Això sembla bé, ho dic, perquè si no entraríem ara podríem fer una comissió informativa gairebé sencera en aquest tema, i en tot cas jo entenc que el que tu volies és que en tinguéssim coneixement tots i a partir d'aquí anem parlant-ne i sí que l'en parlem més vegades en públic. D'acord? Pues, si no hi ha cap altra persona al públic crec que no que vulgui dir alguna cosa més, pues, donaríem el ple per acabat i agrair. Me'n faltaria a tothom que ens ha estat seguint pels diversos mitjans de comunicació de la vila en directe o en diferit. Moltes gràcies i bona nit. Okay.